Bueno, muy buenas tardes a todos y a todas. Vamos a celebrar el, el pleno ordinario del mes de octubre y como es costumbre, por desgracia, pues tenemos que guardar ese minuto de silencio en memoria de todas aquellas víctimas de violencia de género. Muchas gracias. Vale. Siguiente en orden del día. ¿Alguna cosa respecto al acta anterior? Sí, señor Valentino. Sí, era repasante el acta. Eh, se veía que... Automáticamente siempre nos relaciona lo que se el enlace para visualizar el vídeo. ¿no? Yo sí que pediría que, por lo menos, cuando hacemos referencia a decretos concretos o acuerdos, puntos del acuerdo de junta, por lo menos que se referencias en el acta que se ha, se ha preguntado o se ha hecho una observación. Porque es que si no, sí que las propuestas de los acuerdos traemos automáticamente las propuestas y ponemos la votación pero en el tema de decretos se junta, creo que por lo menos en el acta, que se hiciese referencia al decreto tal, se pregunta por... Más que nada, porque si no, el acta solamente recoge las propuestas que se traen al Pleno. Es, un, es, una, es una petición, si es factible. Bueno, que está comentando la secretaria que efectivamente se puede hacer todo, es mucho más trabajo con el que tenemos, sin la videoacta está, si tú lo que dices son los puntos concretos y más principales. Todo concreto del decreto que se haga referencia, tampoco hace falta que recoja todo la, intervención, uh -huh. sí, nada. la intervención. La intervención. Claro, sí. Vale. Lo hacemos. Página porque sí que es un resumen del trabajo que se viene realizando. Tomamos nota. ¿Alguna cosa más? La damos por aprobada. ¿Unanimidad? ¿Hay dos actas? Bien, pues esta, la que estábamos ahora hablando, si me permitís, es la de la 1356-219 del 2 de septiembre. ¿Hay alguna cosa sobre la 1484? Perdón. La, M2, la del mes 12. Vale, está, me estaba yendo a las juntas de gobierno, vale, de acuerdo. La del mes 12 la del mes 13, ¿alguna cosa más? Nada? Vale. Ahora sí, control de l'actuació dels horaris de govern de queix d'alcaldia, números 1.356 barra, de barra 2.000 de 9 de 2 de setembre a 1.424 barra 2.000 de de 30 de setembre. I al mateix temps també tractarem les actes de la Junta de Govern local de la número 33 a la número 37. Alguna pregunta? Sí? Sí. Bien. Eh, habían dos decretos, uno ya hemos recibido hoy el mail informando sobre el tema del reparto de carteles y de locales, entonces... De ese... Sí, están ahí puestos, el decreto 1467. 1467 2019. Vale. Era simplemente pues un poco por el estado cuando se iba a comunicar y nada. Y luego del decreto 1364, lo que se hace la aprobación de las bases del concurso de poesía, pues un poco, eh, si alguien nos podía explicar un poco con los criterios con los cuales se va a establecer el concurso de poesía, sí, poesía. Sí. Y luego con respecto. Bueno, bueno, pues ahora y luego con respecto a los acuerdos de junta de gobierno sí que decimos que la del 4 de octubre, claro, cuando nosotros lo vimos, teníamos apuntado como después de estar viendo lo que estaba mal escaneada y hemos recibido ya el correo, entonces no hemos podido cuando lo hemos visto ya ha sido tarde. Entonces, sí que, lo que la petición que hacemos es que si hubiese alguna observación o algo que la pudiésemos este acta en el pleno siguiente. Estaban las impares solo. Por supuesto, Valentín. ¿Alguna cosa más? Sí, tenía ahora de juntas de gobierno. Eh, sí, tenemos el acuerdo de junta de gobierno 23 de septiembre que nos sorprende el retraso en cuanto a las certificaciones de obra, en este caso es del Skate Park son certificaciones de obras que en principio parece que fueron emitidas el 3 de abril y no entendemos por qué se están aprobando con fecha de en septiembre en la Junta de Gobierno, ¿vale? Si había habido algún problema, falta de disponibilidad, acceso, vale. Luego, la Junta de Gobierno de 27 de septiembre aparecen las certificaciones de las obras del PIP y tenemos varias cosas por las que preguntar. Una es el estado de las obras, ¿vale? con todas las mejoras en principio que se tenían que ejecutar en ese expediente, donde una de esas mejoras estaba todo el tema de la iluminación del vaso de la piscina de verano, ¿vale? que el objetivo era haberla puesto en funcionamiento este mismo verano, entonces a ver en qué estado se encuentra. Y luego eh, una tramitación que ya empezamos antes de la finalización del mandato, que era como lo habíamos hecho en otras obras del PIB, que era que las bajas, los remanentes que pudiesen haber, pues entendemos que fue una asignación en las obras del plan de inversión por parte de la Consellería, donde se asignaba una determinada cuantía a todos los municipios. Y esa baja, que estamos hablando aproximadamente de 200.000 euros, debería de revertir en nuestro municipio. Muchas gracias. Mateo? Sí, no, sí, Luego preguntábamos, como también en este acuerdo junto a Gobierno se llevan convenios de asociaciones culturales, saber en qué estado se encuentran el resto de asociaciones culturales los, los convenios que tienen pendientes. Porque siempre procurábamos también, tendríamos que en las elecciones no era buen momento para aprobarlos, para que no nos acusasen de electoralistas, pero creo que ya hay tiempo más que suficiente para que esos convenios estén aprobando. Eso sería la Junta Gobierno 27 de septiembre y luego tenemos, bueno, la del 4 de octubre que quedaría apartada y, ah, vale, sí, la del 16 de septiembre también teníamos un par de preguntas en el apartado 2.7. Nos llama bastante la atención cuando se hace referencia a la autorización de la sala del Yard del chubilat per apodología, ¿vale? Claro, nos llama la atención porque queremos, a través de un convenio, eh, con una asociación, en este caso cultural, que es la Asociación de Jubilados de nuestro municipio, justificar que se dé lugar una prestación, ¿vale?, entonces, nosotros entendemos, creemos que en este sentido el Tribunal de Cuentas se ha pronunciado más de una vez. Se trata de una contraprestación donde claramente es un contrato que el ayuntamiento tiene que gestionar porque al final se va a producir un beneficio económico y nosotros estamos queriendo, a través de un convenio con una asociación, que un tercero explote un local del ayuntamiento. Entonces, nosotros queremos saber eso en qué base jurídica está fundamentado, porque entonces nos podríamos ver que a partir de ahora el propio bar de los jubilados pues lo explotarían también en la propia asociación cultural ¿no? porque también está dentro del propio edificio cuando al final se producen toda una serie de contraprestaciones económicas y de servicios y de servicios en este caso por un particular y por un privado en concreto. Entonces, nosotros nos ha llamado mucho la atención y este aspecto lo queremos ver con detenimiento. ¿Vale? Y luego estaríamos también en la Junta de Gobierno del 11 de octubre, que tenemos dos puntos. Uno sería la pista de atletismo, donde teóricamente se supone que se abre una serie de penalizaciones a la empresa por no haber cumplido una de las mejoras que tenía pendiente. Pero también es cierto que desde el punto de vista del club de atletismo y de los usuarios ha habido muchas quejas con respecto al acabado de la pista. Entonces, claro, nos sorprende que el expediente única y exclusivamente se refiere a la no ejecución de una mejora, cuando a nosotros lo que más nos preocupa también no es solamente la mejora, que es evidente que la tiene que ejecutar, sino parece que en el propio expediente estamos dando ya a de, estamos dando por por bueno y dando conformidad a las obras realmente ejecutadas, cuando yo creía que este ayuntamiento también esa situación la iba a solventar. Y luego el punto 2.3, que hace referencia a la compra de la, del césped artificial, en este caso, a la Federación Canina que fue un, un servicio que ella prestó al ayuntamiento en el propio convenio que se estipuló como tal. Entonces, claro, mi pregunta es, cuando uno hace un contrato de un suministro, en primer lugar, ese suministro tiene que tener un objeto y un para qué, ¿no? y no tiene que ser, al final, como una manera de intentar, de manera secundaria, cubrir un coste que en este caso tuvo de la federación por el evento en concreto que se tuvo a finales de agosto en este ayuntamiento, en este municipio. Entonces, claro, también queremos saber eso en qué base se justifica ese contrato de suministro y para qué. Y no sé si me habré dejado algo, pero bueno. Si te has dejado algo, luego lo dices, no pasa nada. Bueno, me está comentando ahora la, la señora secretaria de que no es un contrato de suministro, sino que es una adquisición directa, lo del césped. También quiero aclarar de que cuando yo hablo... ¿Qué diferencia hay? ¿Por qué? No lo sé, aquí, aquí, está, aquí está la señora secretaria. Yo de leyes no entiendo, Valentín. Yo te digo exactamente qué es lo que se ha hecho y si usted cree conveniente de que no se ajusta a la legalidad o que no es correcto, pues entonces lo tratamos de otra manera, ¿me entiende o no? Sí, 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 lo que sí. se hizo es siempre llanamente, siempre llanamente, siempre con informes técnicos y jurídicos, económicos, de la mano, sin ninguna, sin ningún reparo, es que esta empresa tenía un césped que se gastó 17.000 euros, el cual eh, a nosotros nos viene muy bien porque usted sabe que tenemos rotondas, como por ejemplo, le voy a adelantar que tenemos la rotonda de, del cisne, por ejemplo, siempre la tenemos con maleza. Es competencia nuestra, pero por recursos no podemos. Estamos viendo que otras poblaciones pues, están utilizando lo que es el césped artificial, como es la rotonda que usted en el equipo de gobierno se acuerda, de la de Consum, que ha quedado muy bonita. Entonces están yendo a esta fórmula. Entonces, coño, pues, perdón por la expresión. pues Vemos que tenemos allí una empresa que ha invertido 17.000 euros y que nos la oferta creo que era por 4.000 o 5.000, no me acuerdo. Encaje económico legal existe, nos lo quedamos. Es decir, lo han utilizado dos días y lo hemos rebajado. De 17.000 a 4.000. Para mí era una gran operación. Sí. Para mí era una gran operación y luego la utilidad que le vamos a dar para eh, evitarnos lo que es el desbroce continuo de esas zonas de maleza. Eh, ¿Encaje legal o no? No lo sé. Yo no me dedico a esto. ¿Me entiendes? Entonces, eso es lo que se le va a hacer, ese, ese es el servicio que se le va a dar a ese césped, que son 1.200 metros cuadrados aproximadamente. Respecto a la pista de atletismo, le digo lo, lo mismo, señor Valentín, con todo el cariño del mundo. Hay un técnico, hay un ingeniero que te presenta un informe. Yo, yo me quejé también, personalmente, le dije, estamos teniendo quejas porque por las... hoy en día las redes sociales saben que son una ventana. Y veía que mucha gente se estaba quejando como que no estaba bien terminada. Fui al arquitecto, le dije, oye, ¿qué pasa? Me dice, ya se les ha dicho que vengan, van a repararlo y tal. El que, el que hace la certificación, como usted bien sabe, es el arquitecto. El arquitecto es el que decide si está bien o si está mal, y este que le habla le dice que hoy por hoy está bien. Que hay gente que dice que está mal, pues sigo, ¿qué quiere que le diga? El arquitecto es el que a mí me tiene que dar fe si está bien o está mal, y el arquitecto ha, ha firmado la, la última certificación diciendo de que eh, la pista está en, en perfectas condiciones, que por cierto vinieron, la repararon y ya la han terminado. Después, el, el yard de chubilach. Vuelvo a repetirle lo de la fórmula. No sé si será legal, no será legal, si se atiende a legalidad, no lo sé. Lo que sí sé es que ese local está cedido como por convenio a los mayores de silla, como usted bien sabe, cedido en su totalidad, es más, la parte de arriba también. Y que esa fórmula que están empleando ahora para el podólogo, esa misma fórmula se está empleando desde hace años ya para el fisio. No sé si usted lo sabrá, si no lo sabe, se lo digo yo. Le doy más leña todavía. No, el peluquero no se la fórmula. Es verdad, no es verdad. Es decir, se lo digo y se lo adelanto. Le estoy dando como que esa fórmula se estaba utilizando y se estaba utilizando desde hace años, que es la fisio, le ceden un local para que les cobre bastante menos a los mayores y entre ellos se apañan. Nosotros ahí ni entramos ni salimos. ¿vale? Eso es lo que hay. Después, el, eh, las bajas, como usted comentaba, del, del proyecto del PIB. Dos veces he estado yo en Hacienda. Creo que, en, en su, en, en, creo que estaba usted todavía en el gobierno. En una de, de las veces estaba, estando usted en el gobierno, yo fui a Hacienda a reclamar ese dinero, que no es poco, pero nos dijeron que ese dinero no nos lo iban a dar. Hemos eh, fui otra vez hace poco y para que se pusieran de acuerdo tanto el Departamento de Hacienda junto con el de Infraestructuras, y la pelota se la pasan unos a otros y está todavía la pelota danzando de un sitio a otro. Teóricamente nos dicen de que eso no nos lo van a dar, de que eso es un remanente, de que eso viene de un plan antiguo, una serie de historias que también está... Eh, Inma, que es la, bueno, perdón, no, no hay que decir el nombre, pero la ingeniera de la casa también me acompaña y estamos luchando a ver si somos eh, si nos podemos conseguir ese dinero porque nos vendría muy bien para cambiar las luces del campo de fútbol, como usted bien sabe, pues nos hace falta y tiene un coste de 100.000 euros. Eh, respecto al vaso, a la iluminación del vaso de la piscina, se ha equivocado, este año ni de coña iba a abrirla, era para el año que viene, señor Valentín Mateos sí que se está haciendo ya. se está iluminando el vaso de la piscina exteriormente porque la finalidad ya veremos si podemos pero ya hemos dotado también la partida presupuestaria de socorristas para que eh, los fines de semana bien los viernes y sábado pues puedan ir nuestros más jóvenes a poder disfrutar de la piscina por la noche y tener un espacio más donde, donde ir. esa es la idea. Si se puede hacer o no, ya lo veremos. Pero ya se está ejecutando. ¿eh? Me, me consta que se está ejecutando ya esa, esa, ese trabajo. Más cosas. La certificación del skate park. Efectivamente, usted sabe que existe una plataforma municipal que es FACE, donde todas las, las, las empresas... Eh, tienen que subir la, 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 la factura a la administración pública y se ve que las estaban subiendo, pero no, no, no las o no sabían subirlas o no llegaban. Entonces, al final, cuando se dieron cuenta, pues tenían un retraso de todas las facturas y las pasaron todas al final. Ese es el motivo por el cual usted comentaba que pasaron todas en septiembre, y así es como me lo está comentando la señora interventora. Respecto al convenio eh, lo de la señora concejal de cultura. Estaba comentando que cómo está el tema del convenio con todas las asociaciones de cultura, ¿no? Señor Valentín Mateo, ¿en qué, ¿en qué nos encontramos? Señor concejal, ¿sabe las, eh, en, qué, en qué punto nos encontramos? Si falta alguna subvención por dar? Eh, las subvenciones que faltan es porque les faltan documentación. Entonces tendrán que ir. Y está la secretaria... Perdona que no te veo. Está la secretaria. De, vale, vale, Quiero, quiero apostillar, ya que no tiene voz, decir de que tenemos grandes problemas con la nueva ley de contratación. Una, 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 cualquier asociación tiene que demostrar que el dinero que se le da eh, lo, lo, lo invierte en algo y nos tiene que mostrar las facturas. Eso es lo que dice la ley. Por lo tanto, eh, venimos, de, venimos de servilletas donde nos ponían que se habían gastado 2.000 euros y eso valía. No era legal, es lo que había. Ahora no. Ahora, si le da una subvención a cualquier asociación por 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, tienen que justificar en qué se lo han gastado. Y estamos teniendo problemas porque hay asociaciones que todavía no las han traído. Y mira que vamos detrás de ellas, que incluso alguna de ellas las pierde por no justificarlo. Eh, ¿Alguna cosa se ha quedado en el tintero, Valentín? si continuamos si quieres y luego si quieres, ¿vale? Señora Sánchez. Sí, les mos preguntes van sobre acords en la Junta de Govern. Són dubtes concrets que si no tenen ara la informació pues me la faciliten en un altre moment. Eh, se tracta en Junta de Govern un, el contracte de gestió, explotació i manteniment integra, integral de servei públic de la piscina coberta per a pagar el, la quota quadrimestral al voltant de 30.000 euros. Eh, voldria saber en concret, que és un dubte que fan els veïns i els usuaris al carrer, eh, de què, és, de què se fa càrrec del manteniment l'empresa i de què se fa càrrec l'Ajuntament en quant a les instal·lacions de la piscina coberta. Altra de les preguntes que volia formular a la regidora d'Educació és que ens diguera finalment, en el contra de la reforma de l'escoleta i de la reparació d'humitats en els centres educatius del Pla de la Diputació, que he vist que s'han emès també les, certifi les certificacions d'obra, eh, volguera saber, perquè no s'aprecia en l'acte la, de la Junta de Govern, quines reparacions en concret s'han fet finalment, amb quines goteres hem aconseguit a part, amb aquest contracte pues, que vaig jo deixar eh, ja licitat en el mes de maig per estar al dia. I poca cosa més, que també m'havia cridat l'atenció el tema de la podologia, que si bé cert una associació sí que pot eh, contractar i generar ocupació, però no sé si és l'Ajuntament el que hauria d'assenyalar l'activitat en concret que va fer, perquè en certa manera sí que seria autoritzar-la. O sigui que com a la fórmula que estan emprant jo crec que sí que seria correcta perquè ells poden generar la seva pròpia activitat per als seus associats, però no sé si seria cosa de l'Ajuntament indicar per a què li cedixi espai, més que per a la pròpia activitat associativa. Eh, crec que ahí sí que s'hauria de filar prim, i les preguntes que tenia són sobre l'acte de la Junta de Govern del dia 4. I voldria, voldria concretar que si s'ha de fer avui o si ho dic per a la pròxima, no? Val, doncs les preguntes les faré en el, en el pròxim plenari. Pues eh lo que estava comentant vostè me me apuntant la la senyora secretaria que en el conveni que tenim ho eh, fica, ufica, és a dir, ells sí que poden realitzar aquest tipus de d'operacions. Per nosaltres és molt més còmode, senyora Sánchez, és a dir, no tenen que fer un conveni, s'etenen que presentar, tenen que fer un concurs, des de, de ells el preu que fan me me consta que és prou barat, la gent està prou contenta i nosaltres se despreocupem, és de veres comoditat. Però la fórmula ja li di que el tema del fisio des de fa temps, des de fa anys farà tres anys el fisio i aquesta fórmula pues, la continuen igual en el podòlogo. Si, vol, si volen vostès que ens fiquem en... no sé, mos des de l'Ajuntament a traure'm nosaltres, no hi hauria ningú inconvenient, se si trau i ja està, no hi hauria ningú inconvenient, però per ara es funciona bé i jo crec que el que està bé no es té que tocar. Respecte a la piscina coberta, mire, vostè, el contracte li ho deixaré a la senyora interventora que ens digui exactament la pregunta del contracte i dels diners. El que sí que és la resposta del manteniment és molt senzill. El que és el manteniment de diari, que és neteja i poc més, neteja i poc més, això li correspon a l'empresa. El que és el manteniment estructural, que són maquinàries, la pintura i tot allò, aquell immoble, des, des de l'immoble, tot això és la casa. Són nosaltres, és el poble de Silla, qualsevol cosa que s'estropea ens correspon a nosaltres. Estem tenint molts problemes perquè és una instal·lació vella, no ho sé si denominar-la vella, però estem tenint molts problemes perquè vostè sap, perquè ha format part del govern i ho ha patit junt a nosaltres, que no s'hagi invertit ni una sola peseta ni aquesta instal·lació des de fa més de 10 anys. I ara és com passa en tot. Vol invertir i vol reparar i li costa molt més. Llavors estem tenint prou problemes. I de que anem a ser responsables i en aquests nous pressupostos, l'altre dia estarem fent-los i anem a posar una partida per a la segona desumectadora, perquè no tenia ni desumectadora, el que és el vapor s'espapava, n'hi posarem una l'any passat que costava 37.000 euros i en guany anem a ficar una altra en 37.000 euros més pues que lliurarà un poc més de gasos el que és l'ambient. I a més a més anem a anar un poc més allà i anem a posar també una desalisadora. No. no. De Saladora, correcte, la de Saladora. És un compromís que vam agafar en, el, en, en els usuaris, perquè també allí hi ha usuaris que tenen un nivell de competició prou elevat i que fan moltes hores de piscina i al final els suïsses fan malbé. Anem a invertir, que no és molt, són uns 27.000 euros que també estan en el pressupost per a que en guany pues, puguem gaudir un poc millor de lo que és la piscina. A poquet a poquet anem a fer coses, però ja li dic, qualsevol cosa que es fa la piscina estem parlant de molts diners. Per exemple, en aquestes dues actuacions que li acabo de dir estem parlant de quasi 60.000 euros. Que sí, són necessaris, però que quan hi ha tantes coses és el que passa. A mi m'agradaria que la senyora interventora li formulara a vostè la pregunta de, del tema econòmic que ha dit vostè de l'empresa. empresa. en bueno, això queda contestat? Sí, jo crec que queda contestat, no? Que en quant a el que li paguem és per les, perquè el servei que ofereix és deficitari, que el manteniment de la instal·lació en quant a subministre se fa carrequeig i la neteja bàsica i el manteniment bàsic, però si n'hi ha que se trenca el, la aigua calenta, com ha vingut passant, o falten carxofes, els desprefectes de la instal·lació li correspondrien a l'Ajuntament el reposar-los. Seria així, no? Val, doncs ja està, això és. Així és, senyora Raquel, des de sempre, així n'ha sigut. Eh, senyora Raquel, li s'ha quedat alguna per contestar? Sí, del senyora regidora. El que m'has preguntat de les reparacions en este moment no ho sé, però jo demà t'ho passaré per correu i t'edic l'especificació i l'escoleta igual. D'acord? ¿Vale? Gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, gràcies i sí. bona nit. Eh, en este ple eh, també anem a fer el mateix que, que en el passat, que és que en principi els dubtes que tinguin sobre els decrets i sobre els actes de Junta Local de Govern passarem per secretaria per a demanar la, la informació corresponent i així per intentar agilitzar el, el plenari, encara que avui el punt, els punts no són, no són tan prolongats com el de l'anterior ple. En qualsevol cas, sí que volíem preguntar eh, sobre un decret en concret eh, per, per la motivació política que va tindre precisament en l'anterior ple i és el, el decret eh, 1402 eh, eh, que és precisament per la seva ausència durant els dies del 18 al 25 de setembre en el que vostè eh, eh se tingui que anar a, de viatge eh, per això que per lo que estem contestant, i en mateix ple un viatge a, a Turquia eh, que s'entenia que era, que era interessant fer ixe, ixe, ixe viatge. Jo eh, volguera donar-li l'oportunitat de que ens explicara en esta sessió, ja que vostè no, evidentment no està en la sessió plenària del mes de setembre, eh, que donar-li l'oportunitat per a que ens explicara exactament eh, per a què va ser ixe, ixe viatge, que era un viatge de set dies, i en qualsevol cas ja plantejar-li també... Eh, bueno, ara, ara explicarà els motius de, del viatge i què va fer i què va fer exactament en aquest viatge. Però bueno, el fet de que valorar de la importància de l'assistència als plens eh, per part de vostè, que és l'alcalde, donat els punts que, que se tractaven en aquell, en aquell ple. Evidentment, tots els plens són importants, però en aquell ple s'aprovava el pla de sanejament de l'Ajuntament de l'any 2019 2020 2010 i, a més, s'aprovaven inicialment totes les ordenances fiscals per a l'any eh, 2020. Per tant, espere les seues aclaracions. Pues mira, li agraeix la pregunta, de veritat, tenia ganes ja. <laughs> li agraeix la pregunta perquè ja que estava jo més així que tots vostès el dia que de ple, no sé com m'han comentat. pues mire, eh, avui no existís absolutament res en política si no estem en Europa això que tot el poble i tot el món ho escolta. Este matí ens anem més junt, hem, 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 presentat la regidoria de projectes europeus, s'han vestit de llarg i l'han presentat als cinc cursos que tenim de formació de, de, de l'escola taller per a dir-los que el futur és Europa i si volem que desenvolupe la població i volem que vagi més allà, tenim que dur diners d'Europa. I vostè diu i vos està preguntant que per què estava jo en Europa. Doncs pues mira, estava jo en Europa perquè m'ho crec. Perquè crec que m'ho crec i per això han creat la, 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 regidoria de projectes europeus, el qual jo soc regidor de la regidoria de projectes europeus. No és la primera vegada que em vaig de viatge, li ho dic ja, hauré d'anar tres o quatre vegades i vint vegades més que aniré. Vint vegades més que aniré. Que a lo millor el moment no era l'indicat, pot ser que entenia jo de que la representació i la gent que, me, que, me, que tinc al voltant, al meu costat, és autosuficient com per a poder dur endavant el plenari, com crec que va ser el senyor regidor d'Hacienda, que és el meu portaveu, i que està més que capacitat per a poder endur-ho endavant, doncs pues sí, també està. Per cert, s'aprovaran tots els punts sense cap tipus de problema. Si vostè el que m'està dient, si dient és que per què m'he d'anar allà, doncs pues perquè jo veig una oportunitat de poder anar allà de acompanyar a joves de la poble de Silla d'absorbir experiències i deixes experiències després volcar-les així. Sí. Però torna a repetir, no ho faré una vegada, ho faré mil vegades més, a cos zero, per supost, a aquest Ajuntament no li costa res, no són els viatges d'antany que se feien a Cuba, que se pagaven des de l'Ajuntament, en els quals n'hi havia partits polítics que sí que anaven. A cos zero. A cos zero continuaria anant-me'n com a regidor, com a regidor de projectes europeus, a tots aquells llocs on puga impregnar-me d'alguna cosa que després puga servir per a aquesta població. I si no vaig jo, anirà algun regidor de l'equip de govern en la competència que corresponga. I això és la idea. Li ho dic perquè potser pot ser que un altre pleno no estigui. I no passarà absolutament res. Tinxen de categoria dins del meu equip per a poder defensar tots els punts que duen a l'ordre del dia. Per tant, me'n vaig molt tranquil i me'n vinguin les botxaques plenes. Alguna cosa més? Seguimos en el orden del día. Vale, pues asuntos a tractar 3.1: donar conte del cambio de representación municipal en el Consejo Local Agrari, per par del Grupo Municipal Partido Popular. Señora Secretaria. Se da cuenta del cambio como consecuencia de la renuncia de Serafín Semeón Peris y. Eh, se comunica que el nuevo representante del Grupo Municipal Popular va a ser Ignacio Ventura. Alguna objeció, alguna cosa al respecte? No, a Qui estava abans? Serafín estava de responsable, el que tenia que anar allí. Ara vostè, vale. Bé, doncs pues ara ve un punt molt bonico, per a mi el més bonico del dia, i, i de tot l'any quasi sempre també. Por d'honor 2019, l'aprovació. ¿la senyora regidora, té vostè els honors. Moltes gràcies, senyor alcalde. És no, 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 no. es que no puc parlar. Doncs pues bé, eh, és un honor, és un honor eh, anomenar eh, els porros d'honor que són el guardó més, i important que donem en aquest Ajuntament. El porró d'honor de les lletres valencianes 2019 eh, a l'escriptora i pedagoga d'Alfafar, Mercè Viana Martínez, per la seva trajectòria no sé per la seva trajectòria indiscutible en l'escriptura juvenil i infantil. El porró d'honor a l'activitat cívica eh, recau a Juan de Dios Cobo Medina per la seva trajectòria professional tant en el món de l'atletisme com en la seva disposició i col·laboració permanent en activitats solidàries. El porró d'honor a l'activitat esportiva, a la cofradia de pescadors de silla per la seva trajectòria professional i per ser seu treball incansable en la conservació del llac de l'Albufera. I el porró d'honor a l'activitat cultural, a la Junta Local Fallera de Silla per la seva trajectòria en defensa del nostre patrimoni, que són les falles, patrimoni immaterial, reconegut per la UNESCO, eh, i com a representant de cadascuna de les set falles que, que avui tenim a Silla i com a totes no es pot donar, doncs així ho donem en grup a totes les falles. Tenen alguna excepció o alguna cosa al respecte que dir? Es pareix a tots bé? Volen, volen parlar, volen dir algo? Votem el punt? Sí? Nosaltres recolzarem la proposta, evidentment, i com no, pues, doncs jo crec que és un dels actes més emotius que té este poble. No? Per això, eh, quan tenia la competència com a regidor de cultura, varen fer que fora este ple el que prenguera la decisió, no? sempre pues, a la proposta, en aquest cas, de, del regidor o la regidora competent. Nosaltres, recolzar-la des del primer punt al final i sempre pues, que continuem donant aquest porro d'honor a les lletres valencianes, nosaltres eh, estarem ahí recolzant un premi tan important per al nostre poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mateo. Senyor Sánchez. Perdó, Mateos, és que al final ja... És... Perdó, discúlpeme. <laughs> Entre que le digo comunista y le digo Mateo. ¿Qué lo, lo, lo de comunista, sabe usted que no me sal pero lo de Mateo sí. <laughs> Sí. Eh, bona nit i nosaltres doncs, votarem a favor de la proposta dels porrots d'honor, tant eh, el de les lletres valencianes. Ens alegrem que siga una dona, que siga una escritora, que siga d'una població veïna, que siga una pedagoga vinculada en el món de l'educació. Eh, ens alegrem del porrot a l'activitat esportiva o més bé a l'activitat tradicional arrelada al nostre entorn, com és eh, la cofradia de pescadors ens alegrem perquè se li reconega la trajectòria no només esportiva, també cívica a Juan de Dios Cobo, vinculat al món de l'atletisme local i també al cívic, i eh, a la Junta Local Fallera per la seva tasca moltes voltes po reconeguda, però sempre molt activa a l'hora de coordinar les comissions falleres i els actes pues, que emplenen pues, el nostre patrimoni de la humanitat, que són les falles, eh, pues, durant el mes, el mes de març i també durant tot l'any. Pues, enhorabona per la proposta i des de compromís votarem a favor. Moltíssimes gràcies, gràcies senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Eh, sí, per part nostra, per Partit Popular, també anem a recolzar la, la proposta. Ens pareix bé eh, a, a les persones físiques que van a ser nomenades com a les entitats que van a ser nomenades. Eh, en el cas concret que la gent més coneix, que és a les persones i a les entitats de Silla, pues efectivament, Eh, Juan de Dios, efectivament, jo crec que durant molts anys va fent una llavor molt important a part del foment de l'esport, eh, com ajudant sempre a altres entitats eh, socials, culturals eh, i desenvolupant eh, activitats de fomentar el, el benestar social i la solidaritat. Eh, evidentment, eh, la Junta Local Fallera, com a representant de totes les falles del nostre poble, eh, per lo que suposa eh, el món faller, i, i que en aquests moments són de clares de, material, i per una altra part, pues, l'activitat esportiva de, de, de moltíssims anys per part de la cofradia de, de pescaos de, de Silla. Eh, ens pareix la, bé la proposta i per tant la anem a recolzar. No obstant això, Eh, sí que eh, ens agradaria i està clar que això eh, tradicionalment ha sigut una proposta de, de l'equip de govern i com a tal eh, s'accepta pues, eh, la proposta, a es pot estar més acertar o, o menys acertar, però tal vegada si ha de passar per, per el ple bueno, pues, seria una qüestió a, a futur parle, eh, de, bueno, de veure si d'alguna manera se fixen alguns cri criteris eh, eh, en la que se aproven també tal vegada per per este mateix ple, eh, quins són els criteris eh, que han de complir eh, les persones o les entitats que, que tinguen que, que ser eh, nomenades. Eh? Però bueno, és una proposta que ja ens hem per a futur. Però en qualsevol cas estem d'acord en això que, que avui se, se, se proposen. El, el tema dels criteris Uf, seguint tots els objectius serien, serien prou, prou, prou complicats. El convide que comence vostè a fer-los. Fer, fer -lo, faig el que ho dic en sèrio, eh? Si de veritat vostè pensa que és una bona, una bona opció, convide el Partit Popular que comence a fer-los i nosaltres es recolzarem si mos pareix correcte, perquè és una tasca de tots i de totes, perquè jo crec que vostès voldran participar. És complicat, senyor Ventura. No diguin-li que no, podem fer una taula, si vol, de treball, per a poder fer-los, però té que ser algo complicat. Pensa en el que està dient, però bueno, intentarem, vale? Passem al, següent, bueno, anem a, a, votar. Per unanimitat no entenc després dels seus parlaments. Vots a favor? Vale. 3.3 sobre adequació del sistema de calefacció de la cuina i renovació de la xarxa elèctrica en el Col·legi Públic Reis Catòlics. Sol·licitud just de l'anualitat 2020. Eh, señora secretaria, ¿vuelvo a comentar algo al respecto? ¿Tienen entonces la información? ¿Vuelvo a que comencemos las preguntas? ¿Sí, señor Mateo? Mateos, perdón, Mateos. Disculpa, Mateos. Joder. ¿Pero comencemos las preguntas ¿o Sí, sí, todo? siempre, siempre son preguntas. Preguntas, primero, primero. Siempre son primer preguntas, pero ah. preguntas, ¿eh? Preguntes. Intervencions no me facen, que estallaré. No, jo en aquest cas encara de moment no m'he descontrolat. A veure. Sí, eh, és una qüestió de... que en aquest moment no me'n recorde, però la meva pregunta és, nosaltres estem fent un reajust de l'anualitat 2020, la resta de col·legis, la meva pregunta, no estarien afectades també o no? Perquè teòricament la planificació que comence 2020 o 2021, o com estava la cosa? No, vamos a ver, aquí hacemos el reajuste de anualidades porque el convenio ya lo tenemos concedido. Ah, y en el vale. convenio sí que nos ponía claro, los otros, como no nos han todavía pasado el convenio, realmente supongo que cuando nos lo pasen ya sea para el 2020. Entonces, vale. ahí. Pregunta, pregunta, de hecho. Señora Sánchez, ¿alguna pregunta? El Grupo Popular, ¿tá ¿alguna pregunta? Pasemos al toro de intervenciones. Señor Mateos. Sí, señor Zaragoza, puedo, ¿no? Que no, que no ho he fet sense acritud, home. Res, nosaltres, evidentment, forma part d'una proposta que ja vam treballar fa quatre anys. Sí que és de veres pues, que ens haguera agradat pues, que part d'aquesta obra estigués ja executada. Varen demanar les explicacions corresponents el per què no s'havia no començat en el mes d'agost. No? Però, evidentment, pues, per, a, per a nosaltres la prioritat és que les obres estiguen acabades lo més eh, pront possible des del punt de vista de que hi ha una sèrie d'actuacions que estan afectant també a la seguretat dels usuaris. Per tant, nosaltres, evidentment, recolzarem aquesta proposta i li anem a fer un prec i és que, que siga en gener de 2020 quan les obres estiguen acabades. Ara pleguem el prec i, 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 el prec i tenen que estar acabades. Tenen que estar acabades. Senyora Sánchez. Però el que jo ja entenc és que se queden les anualitats eh, de l'adaptació la, de, de, de la cuina, no fer preguntes perquè pensava que ho tenia clar, passen al següent pressupost de la Generalitat. I les obres que s'executen ara serien el sistema de calefacció i de la xarxa elèctrica. És així com diu la proposta. Nosaltres no tenim ninguna objecció al respecte. Eh, si haver pogut ser, que s'haver fet durant l'estiu pues, haver sigut millor perquè seria una obra que ja tindríem eh, acabada i bueno, pues, el fet de que se puga fer a partir de l'aprovació de l'exposició pública del pressupost de la Generalitat de l'any que ve pues, evidentment retrasarà l'execució de la cuina pues, segurament fins al Pasqua o el proper estiu. Segons, segons, segons me comenten a mi els tècnics, eh set que executar, set que executar estos Si vos me comenten. El, plat el, el tot ches llots al complet. És tres lots? És dos, ja s'estan... hi ha dos que acaben ja. Hi ha dos que acaben ja, que és l'elèctric i l'altre és el de... el de la caldera, de la calefacció. I el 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 que el el que el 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 i que, i que al final se, se comprometen tant l'empresa com els tenis a que acabaran en, en Nadal. Pues li, form li formulo una pregunta. Sí. El reajustament de l'anualitat 2020 significaria que la podem executar l'obra igualment però que se pagarà en 2020. No? Significa això la proposta que porten perquè aquesta obra ja ha passat Eh, per diferents juntes de govern, s'ha adjudicat... Sí, però les certificacions d'aquest lot, el lo més segur que s'aproven se en el 2020 i després la, la Generalitat haurà de fer els seus ajustes en el pressupost, jo Però com les certificacions les passarem en el 2020 i l'obra acabarà generalment també en les certificacions, s'aprovaran segur en el 2020. Aleshores no va condicionat el següent pressupost de la Generalitat, aquesta obra. Es... Vale, vale. Pues això era Senyor Ventura. Sí, gràcies. Eh, nosaltres havíem demanat eh, l'expedient d'esta contratació i a, i a més a més havíem presentat una esmena a este punt però bé, ens han aclarit que no es tractarà com a esmena sinó com a punt de fora, fora de l'ordre del dia sobre el pla edificant a tres, a tres obres i això ho deixem per a, per a després però sí si sobre aquest eh, punt, eh, bueno, eh, adelante que anem a estar d'acord eh, en la xus de les anualitats perquè no toca una altra, o sea, perquè efectivament pues, bueno, eh, eh, és una obra que se tenia que haver fet però que una part del projecte no se va, no se va poder fer hasta, hasta Nadal, com se va explicar ja en el ple del mes passat, Eh, i evidentment, efectivament, com les certificacions d'obra, encara que l'obra es faci en, en Nadal, no es, puguen, no es podran presentar fins a gener, Eh, per tant, evidentment, l'anualitat eh, per part de la conselleria tindrà que ser a càrrec del pressupost de l'any 2020. Per tant, pues, eh, és una qüestió que des d'aquest punt de vista eh, és eh, comprensible i per tant eh, anem, a, anem a estar a favor. Però eh, d'alguna manera sí que volia eh, comentar eh, eh, bueno, pues que hem d'intentar que, intentar que eh, les coses eh, eh, s'executen eh, millor, no? perquè evidentment això que era una de l'obra de tots els col·legis que se tenen que fer eh, quantitativament la més eh, econòmica, que eren 50 i pico mil euros, eh, bueno, i això era un dels lots que eh, se tenia que haver fet, o l'obra se tenia que haver fet eh, durant el mes d'agost. I, bueno, pues doncs per un problema de, de, de plaços, aquesta eh, part de, de l'obra, de la cuina, eh, se deixa pa, per a desembre. Però ja tenim, eh, hem pogut eh, veure en l'expedient, que eh, bueno, dels dos lots que, que estan en, en, marxa, les obres, realment pues, les obres se tenien que haver acabat eh, el 18 d'octubre. Eh, i, I a fecha i a de avui, o a data d'avui, eh, pareix ser que les obres no, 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 estan, no estan acabades. No? Entonces, bueno, pues, n'hi haurà que estar damunt d'aquesta empresa, que és a més la que també té l'adjudicació de l'altre lot, que té que fer-ho en Nadals, perquè si després les obres les té que fer antes de que finalitzi l'any, per que no tinguem a vegada el mateix problema, que els xiquets tornen al col·legi i les obres en castiguen en marxa, doncs evidentment ens haurem d'assegurar que efectivament va ser així, perquè no eh s'ha retrasat l'obra hasta Nadal perquè sí que es pogueren estar en el colle sense que les obres està creen en la cuina, eh i per tant, eh se poden trobar el mateix problema després en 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 Nadal. Així que en qualsevol cas, eh en quant a les de la unanimitat, estarem d'acord. Jo jo els entenc a tots, i tenen tots tenen, absolut, tenen tota la raó, raó veres. Tenen la raó, però mire tenim un problema i gros. I així, jo moltes vegades dic que ésament l'ajuntament, al final tots volem el benestar de de pues això de xiquets i de xiquetes i nostres veïns i nostres veïnes. En aquest cas, perquè tinguin vostres una, una facin una idea, es presenta sols una empresa. És a dir, si anem a la, si anem, si anem a filar fi fi fi, no? Si anem a, a lo que és pur i dur, lo que és la, la, la jurisprudència, mos poden trobar moltes vegades que si mos fiquem molt estrictes, no s'acabarien les obres, però no en Nadal, sinó que no n'hi haurien obres, perquè se quedaria descobert, tindrien que licitar, a través de etc, etc, etc. El que vinc a dir és que vostès tenen tota la raó. Estem rere d'ells, els, els anem, els, anem, a sancionar per no complir els plaços, també, que és el que realment hem de fer. Estem assegurant-se que acaben les obres que tenen ara, les acaben antes d'any, que són els dos projectes que estan fent ara, d'electricitat i de calefacció. I els altres també s'anem assegurar de que els acaben. Per això li dic que estem damunt d'ells, però, clar, mos fot. Però és que damunt és que es presenta sols una empresa, que damunt dius, damunt hi ha que donar les gràcies, damunt. M'explica el que vull dir-li, que jo sé que al final tots volem el bé i tots ens agradaria pues, tindre, eh, tindre per a un triar, però per aquest cas és que estem, estem agarrats. Estem agarrats i sí que és de vera que si fórem estrictes pues, ho manaríem tot a, a, per l'aire, però bueno, pues, a vegades hi ha que ser un poc més flexible i estar damunt d'ells, com ve dir vostè, i que ho acaben, que és el que ens interessa a tots i a totes els que estem així reunits. Alguna cosa més o o passem a la votació. Passem a la votació. Vots a favor. Unanimitat. Entenc. Moltes gràcies. 3.4. Modificació de crèdits per suplement de crèdits 3 barra 2.000 de neu. Senyor regidor, senyor Cuenca. Sí, senyora interventora. Sí, Pues el, el presente expediente de modificación de créditos eh, intenta pues, dar por eh, ya como último destino que quedaba pendiente del remanente de tesorería para gastos generales obtenido de la liquidación del 2018 y que después de su destino, de acuerdo con el orden de prelación que, establece, que se establece, después de aplicar a las operaciones pendientes de aplicar. Y, eh, y, y los pagos pendientes de aplicar y visto ante, eh, que con la rendición eh, al Ministerio de Hacienda del, de la estimación correspondiente al tercer trimestre, de la que se desprende eh, una previsión de incumplimiento de, de la estabilidad, no hay margen suficiente para poder hacer frente a una posible inversión financieramente sostenible por parte del Ayuntamiento y, por tanto, hay que proceder a destinar eh, la cantidad que quedaba pendiente eh, de ese remanente por importe de 603.083,13 euros a la amortización de, de deuda del Ayuntamiento. Eh, se ha previsto como préstamo amortizar. Eh, eh, un, préstamo, eh, un préstamo concertado que fue una refinanciación por parte del, del ayuntamiento mediante acuerdo de pleno de 16 de abril de 2009 y que se ha estimado que, que bueno, a excepción de uno que tiene una, una cuestión pendiente de determinar eh, de la repercusión de un, préstamo, de un derivado financiero que tiene, pues es el que tenía mayor coste para, para el ayuntamiento, mayor coste financiero. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta antes de pasar a intervenciones? Intervenciones. Señor Mateo, hacer alguna intervención. Mateo, hostia. Valentín, va a chirte a partir de ahora, collons. Señor Valentín. Volve, señor Vicente. Bien, yo creo que hoy nos encontramos con un punto aquí realmente de posicionamiento también político, ¿no? O sea, en estos momentos nosotros podemos entender la fundamentación jurídico y técnica que, que se nos expone hoy aquí con la propuesta que se trae, pero evidentemente políticamente a nosotros la propuesta no nos gusta y entiendo que tampoco le gustará al equipo de gobierno. Pero es que a nosotros nos gustaría que el equipo de gobierno se pudiese gastar 600.000 euros ¿no? en todas las necesidades que tiene el municipio. Y evidentemente el que no se pueda hoy disponer de este crédito dentro del propio municipio viene como consecuencia, evidentemente, de una ley del señor Montoro donde se prioriza el pago de la deuda, pero también políticamente porque el tiempo que ha estado gobernando el Partido Socialista tampoco se ha movido ningún dedo para evitar que uno de, de los aspectos que más restringe a la, poder, a la acción de la Administración local pues se hubiese eliminado. Entonces nosotros, evidentemente, no vamos a votar a favor de la propuesta que se trae aquí. Y nosotros entendemos que siempre hemos establecido que la prioridad no debe de ser el pago de deuda y no debe ser el pago de deuda cuando este ayuntamiento políticamente tiene una deuda, políticamente y contablemente, perdón, una deuda que puede estar alrededor del 40% cuando tenemos luego toda una serie de necesidades y no tiene un problema de deuda y lo seguiremos defendiendo por activa o por pasiva. ¿Que legalmente este ayuntamiento se ve obligado a destinar este importe al pago de deuda? Lo reconocemos. ¿Que nos podríamos encontrar con el absurdo también de que este ayuntamiento podría encontrarse con superado y teniendo toda la deuda amortizada y que el dinero se tuviese que quedar en un cajón? Sí. Pero para eso, y para cambiar realmente lo que se produce, no solamente en Silla, sino en el resto de municipios, hace necesario realmente que haya un gobierno progresista a nivel estatal que realmente sea valiente y tome decisiones que cambien estas, esta legislación. Por tanto, nosotros tampoco nos vamos a enrollar más, no la vamos a votar a favor motivada políticamente. y porque entendemos que siempre la prioridad es cubrir servicios y prestar realmente las necesidades y cubrir las necesidades que nuestro municipio y la gente puede tener. Moltes gràcies, Sr. Señor Valentín, Sra. Sánchez. Sí, en la mateixa línia, eh este és es un tema pues, que ha a tots els ajuntaments, a tots els ajuntaments de l'Estat, és la Llei Marc, la Llei que que marca pues, doncs, fins a quin punt els ajuntaments se poden endeutar, poden gastar. Eh, són unes limitacions que constrenyissin les inversions en els municipis. Si sí, ja no, no, no pot ser en aquesta ocasió exente d'aquestes obligacions legals que marca l'Estat, evidentment l'Estat el governen eh els partits polítics i si les lleis se poden canviar, eh pos doncs un missatge també d'esperança, no, que el proper eh govern que eisca després de les properes eleccions generals, pugui doncs siga capaç de poder eh canviar aquesta norma que al final impossibilitarà que el nostre poble doncs, pugui disposar eh de tindre més recursos i més inversions eh sostenibles financerament eh, per al dia a dia. Nosaltres pues, lamentem que no puga ser així, que en aquesta ocasió no s'hagi pogut ajustar esta quantitat, una quantitat econòmica interessant per a poder fer aquestes inversions que són necessàries i perseguir ampli, per seguir ampliant els serveis que disfruten els nostres veïns i veïnes eh, simplement pues, doncs, posicionar-nos eh, en esta proposta de modificació de crèdit, eh, ens abstindrem també d'esta proposta per a que la puguen executar vostès, eh, que l'hauran d'assumir també. Moltes gràcies, senyora regidora. Sí. Sí, gràcies. Eh, bé, per la nostra part, eh, en aquest cas, eh, anem a comentar eh, d'on venim. No? Entonces, eh, en el ple del mes de setembre, precisament, eh, en què vostè efectivament no, no està aquí perquè estava de viatge en Turquia, es va aprovar el pla de sanejament eh, per a l'any 2019 i l'any 2020. L'equip de govern aprova aquest pla de, de sanejament. Un pla de, sa, de sanejament eh, que vostès en el seu moment negaren que anava a ser necessari, i que efectivament el temps ens ha donat la raó i ha sigut necessari i precís. I un pla de sanejament que suposa per a l'any 2019, en el que estem, encara eh, un retall de totes les partides per més de 520.000 euros. Partides de tot tipus, partides de benestar social, partides d'educació, partides de, de cultura, partides de, d'esport, partides de seguretat ciutadana, partides d'infraestructures, partides de serveis municipals, més de 520.000 euros. En polítiques socials, més de 167.000 euros, en seguretat ciutadana, més de 110.000 euros i en infraestructures i serveis municipals, més de 117.000 euros. I, a més, per a l'any 2020, un increment d'impostos, que també en el ple passat el seu equip de govern va aprovar eh, eh, l'increment de les ordenances fiscals per més de eh, 300.000 euros per, al, per a l'any 2020 i també eh, altres retalls per més de 320.000 euros. I eh, això és la, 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 la conseqüència eh, d'haver-se passat en més d'un milió d'euros durant l'any eh, 2018. I a pesar de tots aquests retalls de l'any 2019, el informe de la interventora eh, diu que eh, la previsió per a aquest 2019, el que queda de 2019, a pesar d'aquest retall, és que l'Ajuntament va tindre un dèficit. I que això és el motiu, és el motiu de per què aquests 600.000 euros no es poden utilitzar per a fer les inversions. Perquè a pesar del retall, les previsions són que en l'any 2019, sí, eh, bueno, això és el que se'ns indica en la comissió informativa, que en l'any 2019 la previsió és que l'Ajuntament encara tinga un dèficit. Que si fos positiu, tant fins a la xifra d'aquests 600.000 euros, sí que es podrien gastar per a fer inversions. Però com la previsió és que el tancament de l'any va acabar en dèficit, eh, per tant, no es, no es poden gastar perquè, efectivament, en aquest cas, la llei d'estabilitat pressupostària diu que s'ha de destinar a l'amortització de deuda però tot ve de lo que teníem de la de, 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 la, de l'any passat per tant en aquest cas eh, el partit popular eh, evidentment estem d'acord en que se de té que destinar a lo que diu a, a, lo que diu la, la llei eh, però precisament perquè no estem d'acord en la manera que s'ha fet eh, la gestió econòmica i la conseqüència és esta eh, en aquest cas s'anem a abstindre Moltes gràcies, señor Ventura. Senyor de Senda, senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, tant a Valentín com a Raquel, pues, vosaltres sabeu perfectament que estic tant a això, tinc que fer-ho contra, contra voluntat, contra cor i contra, contra tot. No? passat quatre anys junts, hem passat quatre anys junts, sabent les dificultats i les necessitats que té este poble i destinar ara 600.000 euros, perquè el que n'ha que dir al poble és que estem fent els seus diners. És a dir, del pressupost del 2018, este tan catastrofista que pinta el senyor Ventura, hi ha un remanent positiu de 845.000 euros per l'Ajuntament i un superàvit pressupostari consolidat de 2.300.000. Dixos diners, una part se pagaran en opes, i el que està quedant bueno, pues, se'n va a anticipar, a anticipar deute bancari. Per què? Pues perquè la llei Orgànica 2 barra 2012, la llei de sostenibilitat, ens obliga a aquestes coses. És una llei feta per Montoro en un moment donat, el 2012, una situació econòmica crítica, però que si tenia alguna vigència en aquell moment l'ha perdut totalment. I aquesta és una prova. És a dir, estem retallant 520.000 euros que tant ha refregat el senyor Ventura, que tant s'ha ha publicat que pareix que siguin 3 milions. Perquè les mateixes xifres, mare, ja s'ha canviat, 3 milions. El poble li segueix igual, i va seguir igual. I ara li estem pagant als bancs, 6.000 euros anticipats, que se sumen a 750.000 euros que teníem en el pressupost per a pagar en guany. És a dir, aquest Ajuntament, que tan mal va, senyor Ventura, va anticipar, o sigui, va pagar als bancs 1.300.000 euros. I sap on va el deute que comentava el senyor Valentín antes? Per baix del 40%. No sé si just que aquests diners haguen evitat aquest retall o que aquests diners anaren a passar a fer inversors del capítol 6 que tan necessaris són en aquest poble i en qualsevol? perquè hi ha sempre necessites que cobrir la piscina coberta que estem parlant tantes, qualsevol instal·lació esportiva, qualsevol carrer, doncs no, aquesta llei restrictiva, aquesta llei que no va a favor dels ajuntaments, sinó que va a favor dels que manen, dels interessos polítics i, i econòmics d'aquest país, va a pagar deute anticipat. Serà trist que no puguis fer polítiques públiques i que tinguis que pagar anticipadament el banc? I obligació. I és la realitat. I el respecte de que no tindrem superàvit pressupostari és una previsió. I el PEF, el PEF s'ha fet en aquest sentit. I el pressupost s'està elaborant en aquest sentit. Però vol que li parli jo d'herències i d'on venim, senyor Ventura? Mira, sumerament, sumerament, l'any passat, o la legislatura passada, demanem 300.000 euros en un préstec, que hem tornat ja una part important d'ell. Però no demanarem cap préstec més, s'edicarem a amortitzar el deute. De fet, si ja està ara, en, en el nivell més baix de deute en els últims 20 i pico anys, quasi 30. ¿vale? Però li vaig a recordar una xifra perquè el que fem quan estem així antes té les seves conseqüències. Senyor Ventura, això li sonarà. 5 del 4 del 2004, 380.000 euros. 27 del 12 del 2004, 386.000 euros. 11 del 4 del 2005, 1.200.000 euros. 6 del 3 del 2006, 785.000 euros. 4 del 4 del 2007, 1.000.000 euros. Total, 3.750.000 euros. Estos préstamos es vostè, de I vostè seguen rechillos de I sap qui està pagant-los? Nosaltres. Vostè endeuda el poble i nosaltres el desendeudem. I és la nostra gestió política. I és la diferència. Ho fem la legislatura passar, ho farem esta i les que queden. I les que queden. Per tant, per tant, vostè no s'engorile dient que nosaltres som uns mals gestors perquè estem pagant els deutes que vostè disà fa més de deu anys. I és la missió que estem fent. I les polítiques del seu partit, promocionades pel senyor Montoro, que encara no han pogut llevar, a veure si de un, un govern progressista retira aquestes lleis que van en contra de les persones, obliguen a que este poble siguis que paguen la deuda que vostè dissa. I és la diferència, senyor Ventura. I d'on venim és on estem. I les conseqüències del que fem en el passat les repercutim en el futur. I el futur ara és el meu present. Llevant deute que vostès dissaren. Això és la diferència. En vez d'invertir aquests diners, amortitzant la deuda que vostès deixaren. Vostès empenyaven el poble, vosaltres lleven el deute. I és es la conclusió. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Ventura. Sí, el senyor Cuenca sempre té la tendència a personalitzar i no, i no, i no passa res, el que passa és que així estem per a parlar de, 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 present i de futur. Però eh, Sí, sí, puc parlar? Vale, gràcies. Si vol, parlem, parlem de passat. Si vol, parlem de passat. En primer lloc, perquè vostè també ha sigut regidor d'Hisenda en altres períodes anteriors i vostè deixa un, un endeutament eh, eh, i s'endeutava en aquell moment l'Ajuntament més. Seguint jo regidor d'Hisenda, tots els anys se demanava un préstam per el mateix import per el mateix import que s'amortitzava. Per tant, l'endeutament no creixia. Sí. I segon, el, el préstec que se va a fer més, més important, perquè vostè està intentant confondir, parlem de refinanciació de deutes, i quan se refinancien de deutes el préstamo que se demana és per a refinanciar deute anterior. I el préstamo que se demana és d'un import el que siga, però perquè estàs refinanciant operacions anteriors. I el préstamo més important que, que se tingué que pagar, que se tingué que demanar, va ser per pagar una sentència milionària per culpa d'una mala gestió urbanística del Partit Socialista. O sigui, sea, que eh, revise bé els expedients antes de donar eh, la informació. Mira, en qualsevol lloc, en qualsevol lloc, no és de veres que l'Ajuntament a nivell d'endeutament de, eh, està tan bé en comparació eh, a altres poblacions. Així si mateix podem dir-ho d'altres municipis de la comarca. L'Ajuntament de Silla, a dia a dia d'avui, o a 31 de desembre del 2018, últim any liquidat, millor dit, eh, tenia un endeutament de 352 euros per habitant. 352 euros per habitant. Bé, n'hi ha pobles, com per exemple Alfafar, que té 87 euros per habitant. Massanassa, 5 euros per habitant. Paiporta, 0 euros per habitant d'endeutament. Per tant, aquesta gestió en altres municipis ha sigut molt millor. I li diré una altra cosa, Vostè ara parla de l'endeutament eh, quan estava el, el Partit Popular i de quan estava estat el Partit Socialista perquè és que en la legislatura de l'any eh, 2011 al 2015 següent alcalde de Serafín se va reduir l'endeutament més de 5 milions d'euros 5,6 milions d'euros mentre que del any 2011 al... perdó de l'any 2015 a l'any 2018 la reducció ha sigut de 1,7 milions d'euros per tant vostès disposant de més recursos, no han reduït tant l'endeutament com si es va reduir en la legislatura eh, eh, anterior. I en qualsevol cas, eh, i un poc eh, parlant en criteris generals, evidentment nosaltres pensem que el millor per a aquest país és que n'hi hagi un govern del Partit Popular, donant estabilitat pressupostària. Sí, senyor. Senyor Ventura, ha acabat el seu temps. Sí, acaba en seguida. Perquè les administracions necessiten ajustar-se als seus ingressos, perquè d'aquesta manera se es dona estabilitat i confiança, i d'aquesta manera se crea llocs de treball, i així és l'economia que ha de funcionar. Moltes gràcies, gràcies Ventura, per la seva intervenció. Senyor Cuenca. Home, els milagres econòmics el del Partit Popular ja es per ja on passen, no? I el president de la Generalitat també. Sí, sí, el germà la de l'actual en... també. Bé, bueno, que llàstima, ja tindre col·legi privat i al final poca educació. Mira, senyor Ventura, sap quina és la conclusió d'això? que mentre vostè s'ha dit que té al poble, nosaltres estem llevant el deute. Uf, és així de no senzill. Ha dit Massanassa, Alfafar, Pobres del Partit Popular, i Picassent, i el Càcer també, també té deute zero, i Beniparrell no en té molt, i així n'hi no molts. Però el que em preocupa és així, sí, ja. Em preocupa, sí, ja. Hem amortitzat més d'un milió i setze mil euros en els quatre anys, més. I amortitzarem més en guany. De moment ja 1.300.000 euros, 1.350.000, només en un exercici, este. I a la marxa que anem, si contemplem la regla de gasto, si contemplem l'estabilitat pressupostària, els pròxims exercicis va passar el mateix, però augmentat. Pot ser que potser puguem invertir en inversions sostenibles perquè el superàvit sigui major, però sempre hi ha una quantitat que mentre aquesta llei no canviï anirà a baixar el deute. Llavors, jo puc dir així sí, orgullós que jo no m'he empenyat i que estic de l'època socialista i de, la i de la seua. I de la seua. I, per cert, eh, no, de la meua ja no queda ningú preste per pagar. <laughs> claro. I per cert, no n'hi ha ninguna refinanciació que està dient vostè, de los datos que jo tinc no n'hi ha cap, és a dir, no diga no s'inventes peders ni coses així. No. La conclusió, senyor Ventura, vostè s'empenyava per 3.750.000 euros. Per fer què? No ho sé. Suposa que coses farien, evidentment. Nosaltres per a fer obres no necessitem recurrir al crèdit, al revés, l'anticipem. I no ho fem de gust, no ens agraeix lleis perquè van contra les persones, contra l'autonomia municipal dels ajuntaments, contra el que podem decidir, contra les necessitats de les veïnes i veïns. I si vostè diu que el govern del Partit Popular dona estabilitat, doncs pues, home, no ho sé, si tinguera més tendència a posar la mà en el calaix, potser s'hagueren evitat mocions de censura i altres històries que per això no estan. I d'ací poquet tornem a votar i tornem a elegir un model. Aquesta eh? és, és la grandesa de la democràcia. I que vostè faci un mitin així per a desviar que vostè gastava 3.750.000 euros quan governava, doncs pues què vol que li diga? Jo estic molt orgullós del que estic fent. I part del que estem així fent és també eh, culpa, culpa no, benefici, de més companys que estigueren en l'exercici passat. I comprenc la seva situació, que s'estenguen o que voten en contra. Jo haguera fet el mateix. A mi com a regidor on no em queda a terremè que seguir la llei i enviar 6.000 euros a la banca. Hem he de fer 6.000 euros quan se vol obrar. I això, la culpa, la té vostè, del Partit Popular. Ningú més, que són els que apliquen aquestes lleis, contra les persones i per als rics. Moltes gràcies, senyor regidor. Vale, pues m'ha acabat el torn de intervencions, anem a passar a la votació. Vots a favor d'aquest punt? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Següent punt de l'ordre del dia, Aprovació del conveni entre la Diputació Provincial de Balcete i l'Ajuntament de Silla per a la posada a la disposició de la totalitat d'aplicacions i eines que integren la plataforma Cedipualba. Alguna pregunta? Intervencions? Sí, senyor Mateos. Sí, nosotros, eh, evidentemente, vamos a votar a favor de esta propuesta porque nos encantan las colaboraciones público-público, ¿no? Y nos encanta porque creo que lo que hacemos hoy aquí es lo que se debería de tomar como experiencia de aquellas cosas que determinadas Administraciones han puesto en funcionamiento y realmente pues, son un ejemplo pues, que tuviésemos que automáticamente poderlas trasladar aquí. Y es el principio de economía de escala que aplica a las empresas y que yo creo que las Administraciones tenemos que empezar a aplicar y, de alguna manera, compartir el conocimiento. Es que es una cosa que a veces es sorprendente que estas cosas no se hagan. Pero también quiero que este punto sirva para hacer un tirón de, de orejas, no a este ayuntamiento, pero sí a la Diputación de Valencia. Es decir, que nosotros, la Diputación de Valencia que tanto criticábamos al señor Rus, pues no haya sido capaz, en este caso, de haber servido de modelo y de cambio que muchos esperábamos, pues se evidencia en que hoy pues la Diputación de Valencia se sigue quedando en una mera colaboración de subvenciones. Sí que es cierto que colaboramos desde el punto de vista tributario, pero yo creo que lo que es un ejemplo es que una Diputación Provincial como es la Diputación de Albacete hoy esté dando más servicio a municipios de aquí de Valencia que en muchos casos la propia Diputación de Valencia. Por tanto, nosotros sí que queremos aprovechar este punto para también hacer un tirón de orejas a la Diputación de Valencia. Muchísimas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Nosotros pues votaremos a favor de esta propuesta. toti que no nos agrada eh, inicialmente eh, que la plataforma, pues, Encara no, quan se posa a disposició de les persones si puguen operar a través de l'administració electrònica, pues segurament no ho podrem fer en la nostra llengua, no ho podrem fer en valencià. Eh, és cert que prèviament a, esta, a este plenari hem tingut una junta de, de portaveus i se'ns ha informat que en la Diputació d'Albacete pues ha creat un grup de treball amb tècnics de promoció lingüística voluntaris, també amb informàtics per a que vagin traduint tota la informació de la plataforma electrònica eh al valencià i pogan també disposar en la nostra llengua de tots els continguts de l'administració electrònica. Per tot això, eh, jo m'abstindré en aquesta proposta, no perquè no crega que no és necessari llançar ja l'administració electrònica en l'Ajuntament de Silla, sinó perquè el meu vistiplau al complet el tindrà quan aquesta plataforma siga operativa en les dues llengües, valencià i castellà, entre altres coses perquè tenim l'Estatut d'Autonomia i tenim uns drets lingüístics que s'han de preservar eh, i que totes les persones tenim el dret de poder accedir també a l'administració electrònica, al nostre ajuntament online, eh, en la nostra llengua, en valencià i també en castellà, però de moment sols podrà, podrà ser en, en castellà. Per tot això jo més tindré d'esta proposta, però sí que vull, vull deixar clar que és necessari executar-la també per un compliment d'entrada en vigor, més pròrroga d'una norma, i perquè al final el dia a dia eh, s'agilitza pues, molt tant per als càrrecs com per als treballadors i treballadores de la casa el disposar d'esta ferramenta. Però jo insta a la regidora de normalització lingüística a fer seguiment d'esta plataforma com jo ho he fet aquests quatre anys i de lluitar perquè la nostra llengua també estigui present a les xarxes socials. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, jo començaré dient que efectivament hem tingut una reunió de portaveus prèviament al plenari per a, per les eh, que estem tractant en aquests moments. Eh, però que jo, el que demanaria, algo que ja ho vam fer en, en, comissió, i jo crec que d'aquesta manera també és de veres que adelantaríem, que eh, en determinats punts que se vagin a en comissió per a que posteriorment vinguin al ple, que seria necessari que a aquestes comissions vingueren els tècnics corresponents perquè probablement eh, hauríem, hauríem avançat més. Eh? Eh, ho hem fet en la, en la reunió prèvia al ple i el tècnic responsable eh, s'ha doncs estat aclarint eh, alguna, algunes coses. Eh? algunes co coses també han quedat un poc eh, eh, difuses, però bueno, sí que és de que hem aclarit eh, algunes qüestions importants, com quin és el cost econòmic que va, que va tindre això, que ens parlava de eh, de 15.000 euros anuals i, bueno, hi ha alguns altres aspectes, altres aspectes tècnics que no vaig a comentar ara per, per no allargar-me en excés. Eh, però sí que efectivament, i, i en això eh, eh, hem de fer la crítica eh, bueno, pues que efectivament eh, eh, s'han tingut que recurrir a la Diputació d'Albacete, eh, en tots els respectes per a la Diputació d'Albacete, eh, i en tot cas, en aquest cas, pues, eh, eh, perquè ells estaven avançats en tota aquesta ferramenta d'administració electrònica, que tinguem que recurrir a la Diputació d'Albacete per a eh, poder, eh, poder complir en la normativa que ens correspon com a administració pública perquè tenim un pla que se acaba en octubre de l'any 2020. Eh, I efectivament que aquestes eh, solucions Eh, no hagin pogut ser donats per la pròpia Diputació de València o per a la Conselleria eh, d'Administració eh, Electrònica. Eh? Però de, en qualsevol cas, ninguna de les administracions valencianes eh, han donat solució a aquest problema que teníem eh, els, els ajuntaments. Per tant, eh, agrair la reunió de portaveus que hem tingut eh, abans del, del ple, eh, però en qualsevol cas entenem que a, a futur també millor que se tracten en, en comissió informativa. Moltes gràcies, senyor regidor, i, i efectivament té vostè tota la raó. I la pròxima vegada que siga que hi ha el votant tècnic, que no un polític puga explicar-ho, pues, té que estar ahí el, el tècnic en aquest cas, que és l'enginyer informàtic, i, i estarà. No sols en aquest punt, sinó si té que ser d'obres, estarà l'arquitecte, i si es serveix, la, la enginyera. Bé, eh, és algo típic el que vaig dir, però és que estic d'acord amb tots vostès. És a dir, no vaig a ficar ni una coma més del que he dit. No me vaig a declarar en rebeldia, per contra el meu, contra contra aquest punt, ni vaig a votar-lo en contra, sinó que el vaig a votar a favor, però sí que és de veres que vostès tenen tota la raó. Hem arribat tard. Hem arribat tard, ens estan exigint una sèrie d'obligacions que al final nosaltres per si sí mateixa no podem fer-ho i el que són nostres, nostres pares, l'administració més propera que és la Diputació, pues no ens dona ninguna solució, com bé estava dient vostès, com dient vostès. Per tant, han dit vostès, però tant se'n tenim que anar a Castilla-La Mancha, on han anat tots si els ajuntaments d'Espanya, a agarrar-se a, a, la seva base de dades. Per tant, eh, me sume a les seues crítiques, constructives, sempre pressuposat, i, i no tinc res més que dir. Volem fer algun torn de paraula o passem a la votació? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Aquesta moció la du el grup, el grup municipal del Partit Popular sobre finançament de les entitats locals. Bé, entonces, eh, li doné el torn de paraula al senyor Ventura, al senyor portaveu, si vol fer-vos l'explicació abans. Sí, gràcies. Bé, doncs efectivament, aquesta és una moció que, que estava per al ple del mes de setembre, però efectivament per aquell ple, com va ser un ple llarg, no, no dona temps a poder-lo tractar, aquell, aquest punt, i, i bé per al, per al ple d'este de, mes. Efectivament, eh, els ajuntaments, eh, a més de lo que ingressen per recursos propis dels impostos, eh, a més recibeixen eh, transferències del, de l'Estat. Estes transferències eh, no és algo que siga voluntari per part de, del govern eh, que estiga en cada moment, del, go, del govern d'Espanya, sinó que es fa perquè eh, aixina està previst eh, i la llei diu que els ajuntaments tenen dret a participar eh, en una part proporcional en, en els ingressos del, de l'Estat. Aquestes eh, transferències que té obligació l'Estat a realitzar als diferents municipis eh, se deuen d'actualitzar eh, any rere eh, bueno, d'any. Pues, eh, la situació que tenim és que eh, per a l'any 2019 eh, no s'ha actualitzat aquestes transferències que se tenen que fer a l'Ajuntament i que hem eh, estimat, està estimat en que aproximadament estaríem parlant per al conjunt de, dels ajuntaments d'Espanya de mil milions d'euros. Eh, la part que ens toca a l'Ajuntament de Silla. Per això, eh, en la proposta, en la, en la moció que, que hem presentat, el eh, que estem eh, demanant és, eh, bueno, i per una altra part, perdó, antes de dir el eh, que estem demanant en la moció, eh, tots els anys, al voltant del mes de juny, juliol, eh, els ajuntaments hm, recibim la liquidació de la financiació corresponent de dos, de dos anteriors dels anys anteriors, en el 2018 se va rebre la liquidació del 2016, en el 2019 teníem que haver rebut, durant el mes de juny-juliol, la liquidació corresponent al mes eh, de l'any 2017. Bé, doncs pues, avui és el dia que la liquidació de l'any 2017 en aquest ajuntament, en no l'havien rebut, bueno, ni aquest ni cap ajuntament ha rebut la liquidació de l'any 2017. Per tant, el eh, que estem demanant en la, en la moció és, és que eh, el govern d'Espanya actualitza les transferències que té de realitzar als ajuntaments, que l'Ajuntament de Silla ens tocarà, no sabem la xifra perquè evidentment no, no, la, no la podem saber, però per una altra part eh, que ens faci la l'actualització d'aquesta transferència, transferència i, i també que ens pagui la liquidació del do, 2017, que estem ja a finals d'octubre i encara no l'hem rebut. Vale? Entonces, eh, a més, eh, lo que demanem és que se convocara la eh, Comissió Nacional de l'Administració Local per a que es puga eh, actualitzar aquestes quanties que estem, que dient. Moltes gràcies. Eh, alguna pregunta al senyor portaveu del Partit Popular? Alguna intervenció al respecte? No? Alguna intervenció? Vale. Votem, vots a favor de la moció? Así, cuando digo usted de en esa silla, todo el a votar, más favor, no lo veo. Así no ni a color político, ventura. Esta no será tan fácil. Moción del Partido Popular en defensa del sector Citrícola-Valencia. Señor, ¿quién la va a defensar? Señor Cristina, de el turno de palabra. Pues bueno, la present campanya citrícola ha sigut qualificada per el sector com la pitjor dels últims anys. En 2010 i 2018 es van recaudar 874 milions i en 2018 i 2019 van ser 595 milions. Es tracta d'un sector crucial per a l'economia de la comunitat valenciana, per qual els poders públics haurien de prestar-li més atenció. Resulta imprescindible expressar el malestar dels productors amb la finalitat de reclamar tant mesures concretes com portar un full de ruta de cara al futur, que permetisca al sector dotar-se d'instruments necessaris per augmentar la capacitat competitiva. En els últims mesos, els productors han mantès reunions amb autoritats municipals, autonòmiques i nacionals per buscar solucions i han dotat com a un resultat determinats acords amb el Consell i el trasllat de diverses peticions al Govern de la Nació, els acords amb el Consell han aportat l'anunci de diverses mesures, totes elles oportunes, com per exemple l'impuls de campanyes de promoció de nostres cítrics, creació d'un lobby que defensa els nostres productes en Brussel·les i posar en marxa crèdits bonificats. Però no han estat acompanyat fins ara de ninguna concreció ni de ningun acte que posi en marxa les mesures. Per tant, el que nosaltres demanem és estar tant al Consell com al Govern de la Nació posar en marxa aquestes mesures. Moltes gràcies, senyora Cristina, senyor Anton. Sí, preguntes primer. Senyora Sánchez. Sí, jo li volia, eh, li volia preguntar a la ponent del Partit Popular d'esta moció perquè troba a faltar alguns antecedents dins d'esta moció. Aleshores jo li pregunte per què el seu partit, el Partit Popular, amb el vot en contra de compromís, va ratificar en el Senat l'acord europeu que permet entrar la, la taronja sud-africana sense arancels en el nostre mercat. Per què? I per què els eurodiputats del seu partit allà a la Unió Europea no han protegit la nostra taronja valenciana? Perquè jo trobo en falta que vostè introduïsca dins de la seva moció tota una contextualització de per què dins de tota la crisi que viu l'agricultura valenciana, l'últim colp que li ha pegat ha sigut precisament eh, la lliberació de, de la taronja sud-africana que ara pot entrar fins al 30 de novembre a tota la Unió Europea sense cap arancel i sense cap limitació. Fins abans, abans sols entrava fins al 15 de setembre. A sol li ha pegat l'estacada de mort a la nostra taronja. Per això jo li demanaria que introduïra també una contextualització i uns antecedents perquè això també eh, l'agricultura valenciana també és política, política estatal i política europea. Moltes gràcies. Eh, següent pregunta, senyor Cuenca. Gràcies, sí, sí. senyor alcalde. Bé, en la part de prendre decisions n'hi ha alguns apartats. Eh, n'hi ha un que concretament diu concretar que perfils tècnics va tenir les persones que s'incorporen a l'oficina del Consell de Brussel·les per a defender el lobby cítico Valenciano, així com el seu número, el règim laboral i el retributiu. Yo hago buscar por internet y aparece la relación de los deteriores, que es un job público, es decir, no sé quién se entite. De manera. Después, presente la DNICAT el estudio de ayudas mínimas para productores que demuestren pérdidas de renta como consecuencia de la actual crisis de Pues que nos expliquen qué son las mínimas. Y después un dúvida que, que tením, es una parte dispositiva en, en la que existe el gobierno de España. que es bonificar el lívi rústica per al exercici 2020 de les persones afectades de cultius citrícoles, així com un 50% de l'IBI urbana de les vivendes habituals dels llauradors i edificis destinats a ús agrícola. Clar, així el, dubte que tenim és, el gran problema de la taronja valenciana és que és molt professionalitzada, és a dir, la gent té camps, treballa a la fort, té, té, té això, i a hores professionals són els mínims, se bonifica a tots, se bonifica només que el que siga professional, és a dir, com se va a... Perquè, clar, si n'ha que bonificar al que no és professional, si anem a pagar-li la meitat de l'IBI de la casa en impostos de l'Estat, evidentment, però, bueno, impostos de tots, a una persona que té un jornal perquè s'ha salariat en altre lloc i el que té són camps que ha heretat o té una segona activitat com a llabraol, doncs no és congruent, no? Pensa que falta especificar i m'agradaria que, abans de prendre una decisió, això ho poguessin explicar. Moltes gràcies, senyor Anton. Sí, bueno, per contestar un poc a Raquel, en el punt tercer, exigim a la Unió Europea l'activació de la clàusula de salvaguarda i s'activació és el que vostè fa menció de eh, la, la taronja, vull dir de la taronja que, que ve de, de Sud-àfrica. Sí que és de veres que se col·lapsa eh, la campanya de la taronja sud-africana que abans era fins al 15 d'octubre i ara ho han ampliat i així el que estem demanant és que en casos així no concrets eh... Se faxa se faca la clàusula de salvaguarda. La clàusula de salvaguarda lo que te digo es que tu posarás arancels per a aquestes ranxes. Eh, bueno, y per contestar un poquito a Iván Cuenca, avore, en el tema de lo dels mínimis eh qué mesme preguntat? Me podeu repreguntar la lo... en el tema de, de l'IBI eh, ho han plantejat les associacions agràries, doncs realment el que estem fent és plasmar un poc la idea que ells ens han passat. I bueno, el tema de lo dels mínims pues, és, són ajudes que es fan en determinats casos en un sector concret. En aquest cas l'ajuda era de 15.000, em pense que ara està demanant 25.000 euros per als, als llauradors que el poden eh, tindre de 3 a 4 anys. Muchas gracias. Pues si ya están las preguntas contestadas, ahora pasemos al autor de intervención, si alguno va a hacer un de intervención. Señor Mateos. Sí, yo voy a hacer una intervención y bueno, voy a decir lo que pienso y ya está. Bien, vamos a ver. Aquí a veces uno tiene sentimientos contradictorios, ¿no? porque cuando ve a Trump salir públicamente pidiendo aranceles para que, por ejemplo, los productos de Europa no entren en Estados Unidos, todos salimos públicamente diciendo que Trump está loco y que se está cargando el comercio internacional. ¿no? Entonces, claro, eso lo defendemos cuando se establece con productos nuestros, pero luego cuando vienen productos de fuera a nuestra propia economía, pues también tenemos nuestras propias contradicciones. ¿no? Yo creo que el problema de la naranja, más que establecer o de alguna manera eh, empezar a discutir cuántos aranceles tienen que establecerse para que la naranja de Marruecos pueda entrar mejor o, o, o que afecte menos en el periodo en el cual está la plena producción de la naranja en nuestra, en nuestra tierra, ¿vale? yo creo que lo que tenemos que poner encima de la mesa es cómo determinadas personas importantes de nuestra comunidad, como el señor Roch, pues hace negocio comprando naranja de Marruecos y vendiéndola como si a lo mejor fuese naranja de Valencia. O tendríamos que poner encima de la mesa cómo con toda la cadena de intermediarios que hay, realmente desde lo que se le paga realmente al agricultor hasta que esa naranja llega realmente como producto final a las casas de cada uno de nosotros, pues realmente ha pasado por tantas manos que al final el precio final no tiene nada que ver con lo que se le ha pagado realmente al productor. y entonces ese es el problema real que tenemos. no? el problema real que tenemos en el campo es que una cosa es lo que se le paga a la gente y otra cosa es el precio final que los consumidores pagan. y los consumidores decidimos con nuestro comportamiento y también somos responsables de lo que decidimos consumir porque nosotros no vamos a exigirle al señor Mer de Mercadona que ponga una naranja, que ponga una denominación de origen, y a lo mejor el problema está en que no tengo esa denominación de origen que ponga en valor la naranja que es de proximidad con respecto a la naranja que viene de fuera, donde por criterios de tipo sanitario y otros tantos, a lo mejor no tiene la calidad que tiene la naranja que tenemos aquí. Entonces yo creo que el problema que tenemos con estas mociones que se plantean es que desvirtuamos realmente el problema y lo trasladamos principalmente al agricultor también de otros países cuando nuestra reflexión tiene que ser mucho más profunda y tiene que ir al sistema por el cual realmente tenemos toda una serie de intermediarios que hacen que finalmente ese producto final realmente tenga toda una serie de gente que obtiene toda una serie de beneficios, incluso muchas veces mayores que el propio productor. Y ese es el problema principal que tenemos. ¿Por qué hemos, tenido, hemos dejado de tener, como decía el señor Iván, todo un campo donde gente ha decidido trasladarse a otros sectores que entendían que podían ser mucho más productivos? Porque la rentabilidad que podían tener con la propia inversión o con el propio trabajo que podían realizar es mayor que la que pueden tener con el campo, en su caso explotándolo. Y hay que poner en valor realmente la naranja, evidentemente. Pero la naranja sí tiene que poner en valor evitando toda esa intermediación que hace que finalmente lo que nosotros estamos pagando no tiene nada que ver con lo que se le paga, en este caso, al agricultor. Muchas gracias, Valentín, señor Mateos. Senyora Sánchez. Sí, les preguntes a les que jo me referia eh, tractaven d'obrir una, una reflexió, una reflexió profunda, no només a col·lació dels arancels, també de la pendent reforma agrària que té l'agricultura valenciana, no de ara. La crisi de l'agricultura valenciana ara ha tingut un detonant especial que ha sigut l'entrada a la lliberació dels, dels arancels a través de tractats internacionals, però també arrossega una crisi ja quasi històrica perquè eh, pràcticament doncs podem assistir en el nostre terme a camps abandonats i també eh, això ens portarà un problema en el nostre entorn més proper i un problema també medioambiental. Eh, no se tracta, senyor Valentín Mateos, de restringir l'entrada de productes d'altres països. Se tracta de dir en quina temporada la nostra taronja està productiva. Estem fent ús de, de les nostres taronges. Fins ara entraven fins al 15 de setembre. Per tant, eh, quan començava la nostra campanya agrícola, eh, els productes que venien procedents de Sud-àfrica i d'altres països del món no competien en la nostra taronja, però és que ara eh, la llevada dels arancels s'allarga fins al 30 de novembre, en la qual cosa, si el sector agrari valencià ja estava tocat, ara l'has acabat de rematar. I clar, entenc que no li agrade perquè el seu partit, com el PSOE, com Unidas Podemos i com Ciudadanos, votaren Eh, pues, van ratificar en el, en el Senat aquest acord europeu, este acord europeu que deixa via, via lliure a la taronja sud-africana en plena campanya i en plena temporada. Entenc que no els agrada que Compromís sigui l'únic, que jo us digui que Compromís és l'únic partit polític que està avui per avui defensant la taronja valenciana en totes les institucions, al Congrés de Madrid i també a la Unió Europea. Però en les preguntes que els he formulat, jo volia posar la mirada en qui està defensant i en qui no està defensant el sector cítric valencià més enllà d'aquest poble. Perquè així, portar aquesta moció a Silla em sembla una hipocresia quan realment on hi ha que pelear per la taronja valenciana és en altres institucions. És a Madrid i és a la Unió Europea. Per tant, eh, els partits que duen a este plenari un tema de la magnitud i del problema perquè pretenen seduir de cara a eleccions generals als agricultors locals i porten ara un tema eh, que fa dos anys i fa una dècada podia ja estar en vies de solució, doncs me sembla que tenen així una actitud hipòcrita, però després en altres institucions practiquen el mesinfotisme valencià i el mesinfotisme valencià en política és ser incapaç d'alçar el braç quan es tracta de defensar els interessos dels valencians i de les valencianes i també de la nostra agricultura que és bàsica per a la supervivència d'aquest país, d'aquest territori i del nostre entorn i també de les futures generacions que van a veure com l'agricultura no és productiva perquè no se protegís i com la taronja Eh, va anar desapareixent progressivament i evidentment, com comentava el senyor Ivan Cuenca, doncs no hi ha manera de que així els llauradors puguen viure a temps complet del camp i per això els fills dels llauradors i de les llauradores i els nets es veuen abocats a compaginar el treball agrícola amb altres dedicacions professionals. Però per què? Perquè no podem viure. Per tant, siguem honestos, siguem seriosos i aquestes mocions que tan alegrement portem a este plenari on no hi ha molta capacitat de maniobra, on hem de portar-lo són a les institucions que realment estan influent en les polítiques del camp valencià. Per tant, el meu disgust és gran, però eh, votaré eh, donat que les propostes podrien ser positives, com fer una campanya publicitària. Doncs pues, miren, la campanya publicitària li la faig jo així ara mateixa. Quan vaig anar al supermercat, e vechen unha bolseta que fica naranja sudafricana origen sudafricá valencia late e no siga abans del 15 de setembro pois pues, por favor no la compren, compren la taronja valenciana perquè així na podrem protegir la nostra horta i els nostres llauradors i farem l'agricultura de proximitat que tant se mos omple la boca a tota la gent que són progressistes. Doncs aquesta agricultura de proximitat és la que n'hi ha que portar a totes les institucions perquè si cada país protegís els seus productes, si cada territori protegís els seus productes agrícoles, realment sí que estarem protegint-nos els uns als altres i podrem fer un autoconsum i podrem ser sostenibles i podrem tindre un entorn i no tindrem camps abandonats i no tindrem problemes de plagues ni de medi ambient. Així que ahir dic la meva proposta. Quan vaig anar al supermercat, pues, mirem bé que l'origen pues, que posa oh, eh, taronja de València. Tan fàcil sí, ja, com això. Sí, Senyora ja, Sánchez, moltes gràcies eh, per la seva intervenció. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el realment el, si pensem que el problema de, de la taronja valenciana són les 40.000 o 50.000 tones de, de cítrics sulaficants importats, estem equivocats. Eh? O sea, el problema de la taronges és un problema fitosanitari que no té un tractament adequat, que venen molt contaminades, amb molt de residu i això sí que és mal. No? El problema de la taronja valenciana l'hem creat i l'hem provocat els valencians les diferents polítiques que tots que hem passat pel Consell o per als governs centrals o locals no, perquè no tenen tanta competència en aquest aspecte, no hem sabut com, com enfocar o com encaminar aquest problema d'abandonament del camp i de més. Cert és que València és un problema en el seu minifundisme molt important per a poder afrontar, que polítiques de reagrupació per a que la producció sigui més econòmica, per a que n'hi hagi menys quilometratge, per a, per a mil coses, no? És complicada i totes les consellers i consellers que han passat ho han intentat i s'han quedat molt curts, evidentment. Per tant, doncs, bueno, jo veig una moció molt llarga, molt extensa, que demana moltes coses. Jo crec que l'ideal seria haver-la simplificat i dir veure, recolzem, fiquem a favor de, dels nostres llaurors, pensem que aquesta taronja no té que entrar, no perquè vaig a afectar a la... A la a l'economia perquè al final, si mires l'etiqueta, l'importador és de València i qui la, qui la processa és un valencià, una, segurament. Estarà en intercitrus queixant-se que la taranja no val i després ell és el mateix el que està important-la, eh? és més segur. Eh? perquè jo treballo a la Consell d'Agricultura i conec perfectament com funciona això. Per tant, en vez de reproxar-nos a en un plenari que no tenen capacitat per a canviar aquest tipus de coses, podem fer-ho més senzill. Recolzem la moció, diguem que la taronja sud-africana no ha d'entrar, els arancels són relativament bons i són relativament mals, depèn, perquè quan es a tu doncs no t'agrada i València es porta molt. Els arancels, per exemple, en el taulell ens poden Puede fercarbre el sector eh, del tablée en, en Castelló, es en este pueden fer cabre en fin, no es una cosa tan fácil como poder tratarla. Y, y nosotros tenemos que a votar a favor de la moción, es decir, no en total se extensión, porque mira, calcular lo que le va a costar al gobierno llevar el IBI es un absurdo. Una, porque no van a hacerlo. Investigar al que está o al que pudo ir, no van a hacerlo. Dos, porque es muy difícil mensurar. Eh, Qui, qui està afectat per aquest tema, no? si és professional o si no professional. I entre altres coses, jo a aquesta moció he vist moltes debilitats en el sentit que ha volgut allargar-se tant. Et ha preguntat les mínimes, perquè jo treballo en els mínimes en el meu lloc de treball. I precisament els mínims regulats en reglament 1407-2013 de la Unió Europea, prohibís expressament l'ajuda a la producció primària. És a dir, no posen un mínim a una persona que està produint taronxes, ni caquis, ni, ni res en absolut. És a dir, estan per a tres coses, estan per assessorar, estan per a buscar ajuda conjunta. A més, no és una ajuda directa al llaurador, sinó a l'entitat que, una tria, una cooperativa, que gestiona el tema del llaurador. L'única ajuda directa que tenen en mínimis és el gasol agrícola, no? que és l'única que té una, una... perquè està bonificat. Però realment, jo pensé que aquesta moció tenia que ser recolzem el sector citrícola, anem a fer cas nosaltres, donem la cara, és que tinguin apanyar que apanyar-se que s'apanyen eh, pensant sempre d'una forma més global, demanem que els nostres polítics a altres nivells i altres estaments puguen realment fer polítiques eh, agrícoles que donen una prosperitat a aquesta terra, perquè tenim un bon clima, tenim una bona terra, tenim bones condicions, per tant, podem aprofitar això i pot ser un canvi de, de, de futur per a molta gent jove que el sector de la indústria està desapareguent, es demanen sentons al servici, a la logística i al final tenen que menjar pues, doncs, taronges de Sud-àfrica perquè no n'hi haurem de lloc i això és el problema. Ho deixarem perdre. Tenim que menjar futa de tres jocs perquè no la tindrem així. Per tant, no s'enfrontem a això en un plenari que no anem a solventar-ho. Busquem alternatives més enllà. Nosaltres recolzem la base de propostes, és a dir, recolzem els cítrics valencians, creguem en ells, en la proximitat, en la seva qualitat, i per tant, a partir d'ahir, però bueno, no no anem a entrar a valorar si, si el govern va fer, no creiem que ho fa, Intercitrus està diguem una cosa, i després està important cítrics si de Sud-àfrica, molts dels que estan en aquesta patronal cítricola, al final ja és el que paga el problema i, per tant, aquesta moció, desgraciadament, desgraciadament, no va arreglar el problema d'això. Ara, si mostra la voluntat i el recolzament des dels arxius d'aquest Ajuntament de cara als nostres llauradors, doncs vale, doncs sí. Però pensem-ho veureu, n'hi queden quatre. Professionals n'hi queden molt poquets. I segurament, conforme anem avançant, n'hi quedaran menys i serà molt difícil revertir això, perquè una corporació, un ajuntament no pot fer-ho. I ja tinc dubtes de que una autonomia tingui capacitat Moltes de fer-ho. Moltes gràcies, senyora Sí, senyora Lechitora. Sí. Eh, nosaltres, el Partit Popular, el que volíem expressar era el malestar dels productors i associacions de llavors amb la finalitat de reclamar unes mesures concretes. Jo vull pensar que sí que val per alguna cosa, això, i vull pensar-ho. I penso que és una responsabilitat de tots nosaltres demanar tant al govern com el Consell eh, que, que posa en marxa aquestes mesures. I no tinc més res més que dir. Moltes gràcies, senyora Cristina. Alguna altra d'inversió d'intervencions? Passem a les votacions. Vale. Passem a les votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, crec que ja hem acabat. El... Sí, n'hi ha un de fora de del dia. Hem acabat el que és ordinari, però n'hi ha una moció que era una esmena en un principi, però al final se va convertir en una moció que ha dut el Partit Popular. Jo ara li vaig a fer a vostè un prec, igual que vostè m'ha fet abans sobre els tècnics això no és d'avui ni d'ahir, això du molt de temps. Li dic que les pròximes mocions o esmenes que facin, per favor, les passe, per, passe també per la, per la comissió informativa. Vale? D'acord? Deixin ara molt les podrem estudiar, podrem consensuar, podrem parlar, podrem al final demanar informes als tècnics, perquè ara és de veres que el que vostès demanen m'estan comentant dels tècnics que ja està demanat. Però tant el que és, és que se reitera a través que ens ho donen. Si usted no está de acuerdo en lo que yo estoy diciendo, pero lo que usted está diciendo así, al final es solicitar a la Consellería de Educación, Investigación, Cultura y Sports la inmediata delegación de competencias para las actuaciones en los centros, bueno, en el centro de colegios, que son dos tres proyectos que tenían A mí me comenta la señora secretaria de que la delegación de competencias ya está de manada, que es lo que usted digo así. ¿Me equivoqué? ¿Sí, señora Ventura? Sí, li, li ho en, en primer lloc, eh, eh, des del Partit Popular intentarem presentar les, les mocions per a les comissions informatives com així ho havíem fet fins ara. El que passa és es que això nosaltres ho havíem plantejat, aprofitant que n'hi havia un punt eh, que l'hem tractat sobre edificant, eh, ho havíem presentat com una, com una esmena, perquè enteníem que com està relacionat amb el pla edificant era un punt adicional perquè aquest mateix punt eh, n'hi havia una part que era eh, enviar la, la, el reajust d'anualitats a la Conselleria d'Educació, enteníem que també li podíem sol·licitar a la Conselleria el que ara vaig explicar. Eh, i, I així no li aclarís eh, el, que, lo que vostè en diu. I per tant, ho havíem presentat com una esmena. Evidentment, al ser una esmena, no podia anar a la comissió informativa i per això eh, jo en la reunió de portaveus que hem tingut eh, li, li he facilitat l'esmena que havien presentat. Que al final es considera que és millor que no vaig a com a esmena i que tinga que anar com a punt de fora, de, de l'ordre del dia? pues, per la nostra part no n'hi ha cap problema i perfecte, però i s'ha segut el motiu de per què no s'havia presentat en la comissió, perquè estava plantejat com una esmena al mateix punt que eh, s'havia plantejat. Li matisse que les esmenes sí que es poden fer en, en la comissió informativa, eh? Bueno, ja, però... Li matisse. És a dir, vostè pot fer una esmena a la mateixa comissió informativa. Altra cosa és que no vaig veure vostè el, el moment oportú per a fer-ho la comissió informativa i fer-la Sí. Però vostè pot fer les esmenes en la, en la comissió informativa perquè vostè té la paperassa o tots els documents previts a la, formació, a la, a la, comissió informativa. És que en aquest cas, precisament, el punt de, que anar a la comissió informativa sobre el pla edificant anar fora de l'ordre del dia. O sigui, no estava posat en la convocatòria de la comissió. O sigui, nosaltres no ens el vam trobar en aquest moment. ¿vale? I, clar, sobre la marxa eh, ha, sigut una cosa, ha sigut una cosa posterior. ¿vale? O sigui, eh, en aquest moment, o sigui, quan anàvem a la comissió no sabíem que s'anava a tractar aquest punt. I, I, per tant, bueno, sí, podíem haver plantejat la esmena sobre la marxa, però bueno, en aquest moment eh, no està gaire pendent de, de, de lo que se explicava de en què consistia exactament el, el punt. Bé, en qualsevol cas, eh, està demanant la delegació de competències? Sí, però el que estem nosaltres instants és precisament a que a exigir a la conselleria a que ens la donen ja. I això és eh, el, la, la finalitat de la, de la, de la moció, de recordar-li a la conselleria de que se va demanar la delegació de competències i ha passat ja diversos eh, mesos i encara no ens l'han donat. I això és es el motiu de la, de la, de la moció. Vale, molt bé, jo crec que està, està ben clar. Jo crec que això va ser igual com el de la financiació de l'Ajuntament. No anem a tenir ningú problema, però almenys en el grup socialista. Bé, bueno, eh, anem a votar l'urgència, que és el primer, que és el que toca. Anem a votar l'urgència d'incloure en l'hora del dia eh esta moció. Votja a favor. Se inclou. Vale. Vale, una vegada inclosa en el l'ordre del dia, ara passem com a una moció exactament igual que les demes. Alguna pregunta al respecte d'esta moció? No. Sí, senyora Raquel Sánchez. Sí, vull fer una pregunta a la secretaria perquè no tinc clar el procediment. A ver, ¿se podría solicitar una delegación de competencias o nos nosotras aceptar una delegación de competencias en se tindre la consignación económica? Es que esto ya está solicitado sin tener tampoco entonces la consignación económica. Esto, por lo que ha explicado el, el señor concejal del Partido Popular, es una reiteración a un acuerdo que ya solicitamos. Entonces es volver a pedir, es tornar a demanar el que ja han demanat. No? Sí, sí. Vale. I el que s'havien comentat abans. I després, si nosaltres... Jo no sé, és una pregunta que faig a l'aire. Eh? No, no sé a qui li l'ha de fer. Eh, si, per exemple, nosaltres demanem ara que ens adjudiquen, que ens donen ja la, la competència per executar tres obres a l'hora, el govern municipal, este, més totes les obres de la Diputació i tal, tindria la capacitat d'executar totes les obres en un exercici? La resposta és òbvia, no tindríem que mirar exactament si dins de la partida pressupostària n'hi ha pressupost per a, per, a, per a contratar el que és el projecte, la direcció del projecte, com vostè bé sap, si és així, així sense ningú problema, m'entén o no? Perquè el que és la direcció d'obra, que és la mà d'obra i que és la relació del projecte la farien externa. Però, és lo, com vostè està dient, diu, jo faig la pregunta i jo contesto també a l'aire, perquè, clar, estem parlant de coses que realment no sabem. D'acord? Si tingueren que fer-ho des de recursos de l'Ajuntament, la, la resposta és no no tenim capacitat de resposta per a, per a poder manejar aquests dos milions d'euros que hi ha damunt taula. Però bé, bé com estava comentant la senyora secretària, de que això és una cosa que ja està demanat i el que està fent el, grup popular és dir, tornem a demanar, però en un acord de ple, que me pareix molt correcte, és el que hi ha damunt la taula. Alguna intervenció més? Voleu que... Sí, senyora Sánchez. Sí, és que ja va haver un acord de ple al respecte, no? o sigui, que seria el segon acord del ple, que jo no tinc cap problema, ho dic per tindre clar. Nosaltres ara sol·licitem novament que ens deleguen les competències per a poder executar un milió i mig en un exercici, no? perquè vindria contra el següent pressupost de la Generalitat. I si no, com ho faríem? demanem, fem una moció amb la que varem fer. A mi no em fa por des del punt de vista de que ja està demanat. Sí, sí, està demanat. Dir, el si tema, vostè, si, te si te les vos, donen vos... seguides... Ja, no? però si una altra cosa és que digui a vostè, mire, va, va a obrir vostè un meló que no sap el que n'hi ha dins. No, no. no, Però no, ja si està és demanat. Això està demanat ja. Igual avui estem així debatint, s'aprova avui i demà passen per la, per la plataforma de que ja mos ho han abandonat. Però bé, bueno, escolta, que se demana ja està, que no hi ha problema. Si ve, tranquil·la que ho farem. Tranquil·la que ho farem. Encara que estiguin en carrer a mangar tots. Alguna intervenció? Sí, señor Ventura. Sí, perquè havíem fet la la intervenció per a justificar la de la moció eh i bueno, ja que som els proposants eh sí que volíem incidir en la en la proposta, que sí que la considerem més que necessària. Veure, estem parlant de les reformes en el col·legi de Sant Roc, que efectivament ja se va aprovar per este plenari i se va solicitar eh, la reforma de la rehabilitació integral del pavelló aulari infantil, eh, que està valorat en més de 327.000 euros. Estem parlant de la reforma del col·legi públic El Patí, de la remodelació dels serveis higiènics de la zona infantil i el pati exterior i de la instal·lació de la coberta en el pati per un pressupost de 366.000 euros. Eh, parlo redondejant xifres i per una altra part de l'actuació la, eh, en el col·legi en el col·legi Públic Lluís Vives, que consisteix en la rehabilitació integral de l'edifici eh, i la implantació d'un ascensor per un import eh, de 841.800 euros. Per tant, obres eh, necessàries en els nostres col·legis i obres eh, que efectivament hauria doncs, d'haver fet la, la, la conselleria. Eh, la conselleria, quan no ha tingut capacitat de, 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 de poder-ho fer, eh, eh, ha posat en marxa o posa en marxa el pla, el pla edificant. Aquestes eh, reformes, efectivament, són necessàries i, per tant, entenem que eh, si la dinàmica que havia tret la conselleria era delegar la competència en els ajuntaments perquè els ajuntaments eh, realitzen les obres transferint els recursos econòmics corresponents, bueno, doncs, pues, eh, per part de l'Ajuntament s'ha estat donant els passos eh, corresponents. Eh, ja en setembre del 2018 és quan va ser l'adhesió al programa i efectivament en març del 2019 és quan es va rebre la primera delegació de competència, que era la del Col·legi Públic el, eh, Reis Catòlics, que hem estat parlant en el, en el punt anterior. Eh, i fins ara no se sabut res, o per almenys eh, eh, els consejals del Partit Popular no tenim ninguna informació adicional més al respecte. Per tant, el que estem demanant és eh, bueno, exigir-li a la conselleria a que es meneixi ja que ens fa ja la delegació de competència, evidentment aportant la financiació eh, que correspon, perquè eh, és el que, és lo que toca i és el que està previst en el, en el pla eh, edificant. Desgraciadament, el problema està en que el que està passant és que el pla edificant se va anunciar, se va dir que tenia no sé quants milions d'euros, però la realitat és que no s'està executant, no sols en l'Ajuntament de Silla, sinó eh, en, en, en altres municipis. Però bé, bueno, així estem eh, com a regidors eh, de l'Ajuntament de Silla i crec que el que haguem de fer com a regidors de l'Ajuntament de Silla és exigir a la conselleria a que ens eh, faci la delegació de competència eh, que està, que està previst en el programa i que per tant els aporta els recursos i que es facin eh, les obres que corresponen, que són necessàries en els nostres col·legis. Moltes gràcies. Alguna intervenció, senyora Sánchez? Sí, volia, volia manifestar el meu desacord no, amb la proposta, que evidentment ja la vam executar, ja la vam executar, gràcies al ple edificant, l'instrument que la Conselleria d'Educació de Vicent Marçà, dins de l'acord del primer botànic, doncs va fer possible que s'iniciara, es creara un procediment per a poder agilitzar la construcció de centres educatius, retirada de barracons, i eh, és un projecte doncs, que té un abast autonòmic, evidentment hi ha moltes, moltes escoles que tenen necessitats, i en el meu treball actual l'espalpe diari i si n'hi ha tants xiquets i xiquetes que estan en escoles que no estan en bones condicions és precisament per la mala gestió que feu el Partit Popular durant 20 anys en la nostra comunitat, abandonant les escoles, inclús, eh, ja saben, eh, creant una empresa ciexa que la última intervenció pues, doncs, fou de la Guàrdia Civil, del Departament d'Anticorrupció, doncs, per a retirar tots aquells expedients que encara estan en procés d'una investigació com totes les altres trames que el Partit Popular doncs, ha, ha, protagonitzat. Dit això, és per contextualitzar el tema El pla edificant fa dos anys Eh, que se posa en marxa, a nosaltres ens, ar ens en la comunicació de que teníem totes les obres que així s'han exposat aprovades i autoritzades i que progressivament s'aniria determinant la delegació de competències a l'Ajuntament. La primera delegació arriba amb l'escola Lluís Vives, s'hauria d'haver executat però està ara en procés d'execució i a Nadal acabarà i tot seguit doncs, aniran vinguent totes les pròximes obres. I sí, senyor Ignacio Ventura, en quatre anys l'acord del Botànic, el govern de la Generalitat, un govern progressista, ha fet molt més per l'educació pública valenciana que vostès en 20 anys, que el que van fer va ser saquejar, saquejar i saquejar els diners dels nostres xiquets i xiquetes. Per tant, no torne a dir en este plenari, per favor, que el ple edificant no s'està executant perquè això no té cap fonament. I vostè podrà veure, escola per escola, poble per poble, com les obres es van realitzant a poc a poc. Evidentment que si tinguérem 20 anys per davant estarien totes pues, niquelades, no, no estarien com en l'estat que vostès, eh, la gestió del Partit Popular i la Generalitat ha pues, deixat l'ensenyament públic del nostre territori. Per tant, nosaltres votarem a favor d'una proposta que ja vam fer, que ja vam votar en el ple, però que ara el senyor Ignacio Ventura pues, proposa com gran abanderat de, de defensor de les instal·lacions educatives públiques, pues doncs defensa eh, que vol que tornem a demanar un tràmit que ja vam fer i jo, nosaltres, encantats, confiem en el pla edificant, doncs votarem a favor de tornar a recordar-li a la Generalitat que tenim tres actuacions a les que esperem que pronta ens enviï la delegació de competències però volia deixar clar que si tenim 8 per 8 tantes necessitats en tantes escoles i en tants centres educatius és per culpa d'una mala gestió del Partit Popular durant 20 anys que van governar aquest país. Sí, Moltes gràcies. Senyor Ventura. Bé... Bueno en este cas, la veritat és es que no pensava que anava a tindre el debat en, en la senyora Raquel Sánchez. Eh, de veres que ha sigut la regidora d'educació de, durant aquests últims eh, quatre anys. I, bueno, vostè és la que ha fet referència al passat. Podem, parla, podem parlar del passat. Eh, sí, el, gràcies a les polítiques del Partit Popular en la comunitat valenciana, se van fer eh, actuacions per més de 400 col·legis en la comunitat valenciana. se van fer col·legis nous o reformes integrals. I a més a més, perquè vostè eh, estava en aquest moment eh, en l'Ajuntament, no com a regidora, però ha estat eh, eh, treballant en l'Ajuntament, vostè recordarà que precisament gràcies a aquestes actuacions de la Generalitat Valenciana, a Ciència, per exemple, es va fer la reforma integral de l'Institut Sánchez-Warner, pregúntale vostè als equips directius de l'Institut Sánchez-Warner què és el que en d'ixa reforma, o pregunte-li vostè als directius de la reforma que es va fer de la reforma integral que es va fer en governs del Partit Popular de l'Institut Enric Valor. O pregúntile vostè als directius eh i als dic els directius, però evidentment els usuaris i a, i a les AMPEs, de la reforma integral que es va fer del col·legi Verge de Sant Parà, si estan contents o no estan contents, perquè això es va fer en governs del Partit Popular. I pregunte vostè si estan contents en la reforma que es va fer en el col·legi Reis Catòlics. I pregunte vostè si estan contents en la reforma del col·legi que es va fer en el Lluís Vives, perquè tot això es va fer en governs del Partit Popular i on vostè estava treballant en l'Ajuntament i sap perfectament que això és aixina com li ho estic eh, comentant. I sí, efectivament, dic i ho torno a dir que el pla edificant en aquests moments és un pla que està paralitzat. Està paralitzat. I, I no m'ho estic inventant. Li duc així, si vol, l'execució del pressupost de la Generalitat. Això és l'execució del pressupost de la Generalitat de l'any 2019. 30 de setembre de l'any 2019. Mire, per a la construcció de col·latges per al pla edificant i, i reformes com la que estem, les estem parlant ací, n'hi havia un pressupost de 224 milions d'euros per a l'any 2019. Sap vostè el que s'ha executat? Que vostè que diu que està, que està en, en marxa, a la fetxa de 30 de setembre, no arriba a 9 milions d'euros. De 224 milions d'euros no està executat 9 milions d'euros. Clar, és molt bonic dir governs progressistes, governs de, que, que, pensen, eh, que recolzen l'escola pública, sí, però a l'hora de la veritat la inversió està per fer i és per el sistema que vostès eh, eh, han decidit. Senyor Ventura, eh, eh sí, vaig acabant, per a, favor. A, acabe. Eh, en qualsevol cas, entenem que avui així no estem parlant de la política autonòmica, estem parlant de la política local i pense que com a regidors hem d'exigir a la conselleria que eh, la delegació de competència que ens tenia que fer, que es les faça quantantes i que es aporte els recursos necessaris per a fer reformes que són necessàries en els nostres col·legis. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor regidor. Pues bé, ja m'acabem este punt de l'ordre del dia. Jo aprofite, aprofite, no, senyora Sánchez, ha acabat ja el torn de paraules. Ha acabat però bé, vaig aprofitar per a, a donar-li a vostè les gràcies per tota la tasca que ha realitzat durant la legislatura anterior en temes d'educació, senyor Sánchez, que no segur pot, i tot això que està valorat, que ha dit bé, molt bé el senyor Ventura, de tots els col·legis, ha sigut una tasca seua en totes les reunions i tota la feina que ha fet en tots els directors i totes les ampes. Jo li dono les gràcies. Eh, anem a votar aquest eh, punt de l'any del dia. Vots a favor? Vots en contra? Vale per una limitat. Hem acabat ja el ple i ara passem a pregs i preguntes. Senyor Mateus. Sí. A veure, eh, una era respecte al tema de memòria històrica, ¿vale? porque, bueno, con este fervor ahora del sanchismo de la memoria histórica, yo creo que es un momento también para aprovecharnos y recordarlo. Y es decir que aquí en Silla tenemos dos calles todavía pendientes por retirar, que en cumplimiento de la memoria histórica se deberían de cambiar. En aquel momento se decidió, muy a pesar nuestro, hacer una consulta, en este caso a la Dirección General, a la propia Consellería de, era de, sí, de Reformas Democráticas, de, sí, que estaba dentro de transparencia. Y era saber si se ha mantenido alguna reunión con ellos o no se han contestado ya o, independientemente ya de la contestación, vamos a proceder al cambio de esas dos calles. Esa sería una. Dos, en el acuerdo de junta del 4 de octubre vimos, y ya nos lo comentaron también, que estaba la adjudicación de las obras del memorial… Nosotros hicimos un trabajo importante con los familiares de las víctimas del franquismo para que se viesen todas ellas representadas en el memorial. Sí que le hacemos un pre desde el punto de vista de que siga trabajando con ellas para que de alguna manera todas las víctimas del franquismo se vean representadas. Luego la otra es con respecto al tema de cultura hemos vuelto a ver que se vuelve a planificar y se repite en la proyección la misma película a las 4 de la tarde y a las 7 de la tarde. Lo hicimos en el pleno anterior, pensamos que no existe esa demanda para, hacer, para repetir la película y creo que tenemos que seguir apostando por diversificar el público. Es decir, a las 4, cuatro, cuatro y media de la tarde tenemos un público infantil que somos capaces de cubrir con una película en concreto y luego a las siete y siete y media podemos dar servicio a otro tipo de público totalmente distinto y así nos estuvo funcionando los últimos meses cuando cambiábamos y realmente la respuesta era, era bastante positiva si usted me van a contestar que hay gente a las cuatro y media y hay gente también a las seis y media o a las siete le digo que sí pero el problema es que no estamos cubriendo, esto estamos dejando otro público también muy importante, que pueden entender también que el Carmen Valero pues da un servicio en ese sentido. Luego también sería preguntar por el retraso de las obras, tanto en la unidad de ejecución del Altero II, porque había un compromiso de que lo que era la calle Valencia se hubiese ejecutado incluso durante el mes de junio y julio. Podemos entender que se hayan alargado el mes de agosto, pero es que a fecha de hoy, en estos momentos, tenemos una parte ejecutada solamente que, que sería la acera y todavía no está ni pavimentada ni acabada. Me consta que ha habido problemas con el tema de la solución que se adoptaba, con el tema de las entradas de los vados. Yo sé que usted, eh, señor alcalde, los informes de los técnicos los lleva a rajatabla, incluso a veces condicionándolos sin tener siendo imposibles de poder cumplir, pero bueno, entonces será saber un poco si ya está resuelto esa situación. ¿vale? Y luego también la unidad de ejecución del Racholar, que entendemos, nos preocupaba que la pasarela no se ejecutase, sí que hemos visto que ya las obras se han reiniciado, porque además la propia información que nos llega de Adif es que sí que tira para adelante, pero entendemos que hay que agilizar para que las propias obras de urbanización del Racholar, independientemente de la pasarela, caben para que puedan ser recibidas y que los actos vandálicos no generen un problema en ese sentido. Y luego, por último, al concejal de medio ambiente sí que nos gustaría preguntarle que lo ya teníamos previsto en el anterior pleno, no se me olvidó, es en qué estado tenemos el pacto de los alcaldes, el Paces. Bueno, voy a contestar yo primero. Señora Pilar, sí. espere, le daré la palabra yo ya está un segundito ahora, ahora le doy la palabra ahora le doy la palabra Ciérralo, ciérralo, por favor gracias venga vamos a hablar respecto al tema de las retas todas las del altero 2 como usted bien sabe porque lo sabe mejor que yo el altero 2 hemos tenido bastantes problemas cuando hemos metido la maquinaria y nos hemos dado cuenta de que en temas eléctricos pues, no era lo que inicialmente se esperaba y en temas de aguas pues, también hemos tenido problemas al respecto. Si usted me pregunta si usted me pregunta o me está diciendo que por qué van tan lentas, imagínese yo cuando cojo todos los días al técnico y le digo lo mismo, porque es obvio que tenían que estar acabadas, pero a mí me contestan de que está dentro de plazo. Es decir, está dentro de plazo y yo, mientras un técnico me diga que está dentro de plazo y que es el tiempo que corresponde, yo no le puedo decir absolutamente nada, por lo menos bajo mis conocimientos y mi criterio. Entonces le contestaré de que está dentro de plazo y de que terminarán en breve, porque si es verdad que ya se han salvado todas las incidencias y todas las cosas que, que estaban por medio, según me comenta el técnico. La pasarela, efectivamente, la pasarela sabe usted también que ha sufrido una modificación la pasarela. Ha sufrido una modificación inicial la pasarela la pasarela del racholar la pasarela ha sufrido una modificación inicial por un tema de permisos de Renfe, etcétera. ¿No es usted conocedor de eso? Vale. De Paz, en ah, en esta, vale. En la que hem deixat, en la que sí. han enviat avui perquè per no uh -huh. estava bé, perquè l'han enviat a subsanada, uh -huh. ahir ve la modificació de la passarel·la de l'agrupació urbanística al Ratxolar, sí. que jo sí que he pogut llegir-me la sencera, sí. i jo li anava a preguntar per això abans, uh -huh. però ho hem deixat per al següent vale, pues, plenari. Si vol per a donar la mateixa oportunitat a aquests companys i companyes, pues, ho deixarem per a la pròxima vegada i així eh, ho comentem. I vos documenteu també en els tècnics i hem que documentar-vos. Senyora Josefina, vol vostè comentar alguna cosa respecte a les pel·lícules? Eh, és tot qüestió de pasta. En la mateixa preu s'emetís la pel·lícula dos vegades. És de veres, senyor regidor, que, que aquesta setmana la pel·lícula que han fet, per exemple, ha sigut, eh, ha sigut copada al 100%, tant en un torn com en l'altre. És a dir, moltes vegades també recorda una pel·lícula que crec que va ser la de Rapsoda de, de Queen, està per exemple la varen fer crec que una vegada i se mos tiraren tots damunt pues, perquè n'hi hagués moltíssima gent que es queda, però tant vostè té una opinió i altra gent té altra opinió. Sí que és de veres que li, li agafa la, li la paraula perquè n'hi no ha pel·lícules que no són tan vistes com altres, però clar, quan vostè li costa una pel·lícula X i pot tirar-la dos vegades al mateix dia, pues no se gasta dos al mateix preu, no se gasta el doble per a, per a contentar a uns i a altres, perquè vostè sap que l'economia pues, no està molt bé que digamos. Quan mos sobren els diners, quan mos xorren els diners, entonces farem pel·lícules divendres, dissabte i diumenge per a tot tipus de gent i si, i si poden gratis. Senyora Regidora. Segurament, sí. Eh, en el pròxim pressupost i en la pròxima eh, farem més pel·lícules i potser no portarem altres coses, com són els cubanos. Ja, ja, este, ja estem ficant-se. Ya estén se va que se va a acabar. Señora Pilar, por favor, conteste usted al señor regidor. Sí, Valentín, pues eh, esas dos, esas dos calles en principio en breve se van se van ya a, a quitar, hablándolo con los técnicos y eso está previsto. En principio. Eh? Sí, ha contestado ya Consellería y estamos en ello y luego por la parte de que bueno pues sí la, la aprobación de cuando cuando tú estabas eh, eh, por memoria eh, estabas representando la memoria histórica como como concejal pues la subvención que se sub, que se pidió pues el mausoleo que se va a hacer se está llevando ya a cabo por la empresa que también es la misma que está haciendo los nichos los todos los demás y tal, y en estos momentos lo que pasa es que estos días está paralizada, puesto que la afluencia de gente por estos días de todos los santos y tal, pues lógicamente pues se ha tenido que, que parar un poquito y tal. Y en principio se van a hacer 18. Se ha subido un poquito. Y las medidas son 0.50, 0.60 y de profundidad 0.45 y bueno por otra parte si estamos haciendo un seguimiento de, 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 en cuanto a personas y todo eso y tal pues en la calle Valencia es bien tú sabes bien que hay allí un refugio y tal que un abuelo testó a sus dos nietos que son menores de edad entonces va a nombre del padre y tal y la verdad es que está en condiciones pero lo queremos acondicionar más Moltes gràcies, senyora regidora. El projecte que es queda en el mausoleu, per dir-ho d'alguna forma, és el que vostè va projectar quan estava de regidor. L'han respetat al 100%. Li ho dic perquè ficarem damunt la taula un altre projecte i la senyora regidora i jo estarem més tècnics i vam decidir que ja que va ser una... Vostè el va iniciar, creien que era, jo crec que cortés, no? que vostè fora... Que, que deixarem el mateix projecte. Li ho dic perquè va ser el que vostè coneix, el mateix projecte. Eh, senyora Sánchez. Sí, señor eh, Felipe. Sí, eh, Valentín, el Pacte de alcaldes sé que abans de estirar vais un correu, però que no, para informarte un pau millor, me daría poder pegar unha mirada e, de te o podía enviar. Moltes gracias. Señora Sánchez. Sí, volía fer una, un prec és que, clar, en campanya electoral varen fer una activitat allí molt bonica en el centre ocupacional Tola, tots els portaveus, i considero que hauríem de tornar per a explicar-los bé que ha passat aquestes eleccions municipals perquè, clar, m'estan demanant a mi que si el glu d'oci, que si no sé què, i, clar, la veritat és que caldria anar i fer també allí com tal i com quedàrem en aquell moment, una activitat amb ells per explicar-los què passa després de les eleccions, perquè així podran entendre que jo ja no governe i que vostès són els responsables d'executar projectes que es beneficien a d'ells i nosaltres els votarem a favor. Això per una banda, com a proposta per a que li facin al Centre Ocupacional Tola, tal com quedarem allí, fer unes reunions periòdiques per a donar compte de la seva i de la nostra gestió. Eh, després, tot seguit m'agradaria conèixer eh, com és el projecte de jardineria de l'Avinguda Alacant. M'agradaria saber si en aquests carrers que es van a pavimentar també se va treballar l'accessibilitat en les voreres o rebaixar les voreres, quin tipus de material se van a, se van a emprar perquè he vist que ja estan contractats. I també volia fer-li un prec al senyor Ignacio Ventura a col·lació del punt anterior. Eh, volia pregar-li que reflexionàrem perquè si en 20 anys vostès arreglaren quatre centres educatius, doncs nosaltres en quatre doncs ja anem per o un. Sigui portem una bona proporció i un bon camí. També, com ha fet al·lusió a la meva carrera professional com a periodista en aquest Ajuntament, també en aquest poble, també he de dir que aquelles quatre obres vingueren precedides de moltíssimes mobilitzacions que esperem no tinguin que arribar a això, a la porta de centres educatius, a les places tant de l'AMPA, tant dels alumnes, tant dels mestres com dels equips directius com de l'oposició. I les notícies també les vaig escriure jo en Levante i en el punt i també podria fer un dia si sí, un recull i portar-me-lo, cosa que no faré perquè entenc que jo sí sóc regidora i en la meva vida professional sóc periodista, però era per contextualitzar. Per això li pregue que si sí, realment eh, posem en dimensió real eh, cada problema que ha tingut este poble. Molt bé, moltes gràcies, senyora regidora. Respecte a l'avinguda de Can, que estem començant a ir les obres, és només l'acondicionament de de jardineria, de lo que és el seto central i de la senyalització. D'acord? No, no hi ha ningun tipus d'obra. A lo que vostè estava comentant de obra no existeix obra. Sí, la sí, ja li explica el projecte de la planta ja i l'explique, però era matisar-li que no hi ha ninguna vostè dia de de barres arquitectòniques o de obra no existeix res. Estem parlant que sols és, el projecte consistís en canviar tota la senyalització vertical, que està molt, molt bella, i eh, això serà posterior a lo que és la plantació. Bé, ara el que estan fent és arrencar tota aquella brossa que nosaltres creiem que era lletja i que no aportava res de valor, que són les boles ixes que n'hi i ixes van arrencades. Com han vist ara també, s'han llevat les plantes que n'hi i ixes plantes s'han dut al taller d'agricultura per a plantar-les altra vegada mentre es fa l'obra i després les tornarem a posar en el lloc. I el que va eh, a lo de tota l'avenguda la de la Cant és el següent va un tractament especial per a que no cresca la brossa, perquè va després una, una manta, una manta que és especial per a que després estira pedreta d'un color així de marroneta per dalt i entonces vostè el que veurà quan passe per allí serà tota una, tota una de l'Avinguda Alacant en pedreta marroneta i en flors de colors, un esforç així prou silvestres perquè tenen que ser sempre sostenibles no? en, en, el mínim impacte possible en, i de sostenibilitat. Per lo tant, és el que va a llarg de lo que és tota l'Avinguda de la Canta. Un projecte que, per cert, va participar el seu excompany, en este cas, Josep Melero, que va ser un dels, dels que va apostar per aquest projecte i que està exactament igual. L'únic que canvia és la pedra. Canvia la pedra, que era en un principi era blanca, i hem vist que la blanca, a poc que isca la brossa, en seguida queda lleig. Entonces, ni anda que estan ja postant per la pedreta que és un un marronet, no, de varios colors, que és un color arcilla, y entonces pues ja dissimula un poquet més. Això és lo que és el projecte de lo que acabarem a la volta de una semana. Jo lo que li al guant és la meva companya la Trini, que li ho estava comentant en que pues que s'encarregué ella com a regidora del Tola en en Felixa reunió. Si vols contestar-li tu. Vale, como has comentado tú que las anteriores elecciones, ahí sí que es verdad que fuisteis los portavoces vosotros. Yo es la primera noticia que tengo, que habéis quedado en ello. Hubiera estado por parte del Tolo, hubiera estado también bien haberme hecho la propuesta, porque yo soy la concejala realmente que tengo el contacto con ellos. Ah, pobre, ah vale, que es una propuesta tuya, que no es que se quedó allí, como que he, he entendido que se quedó que se haría algo. Eso es lo que he entendido yo, que quedasteis que se haría algo así. Pero bueno, si es una propuesta tuya, pues la, la llevo y lo comento con ellos. Vale, perfecto. Gracias. Eso es una reunión que hacemos todos los portavoces previa a las elecciones. Y entonces allí, pues no recuerdo, pero se diría, bueno, y después cuando terminemos las elecciones vendremos y diremos exactamente cómo ha quedado, etcétera Y entonces lo que está diciendo la concejal es que, que lo hagamos. Como ella no tiene el poder de convocatoria en este caso y nosotros tenemos, sí que tenemos, le digo a usted que, que la convoque. Eh, Señor Ventura. Sí, gracias. Eh, Vàries qüestions. Eh, per una part, eh, en el pleno passat i en la comissió informativa passat vàrem demanar el pressupost de les festes per al 9 d'octubre. Eh? No hem rebut en el pressupost i tampoc l'execució. Sí que és de que en la comissió se'ns va dir l'import total estimat, que se parlava de que les festes del 9 d'octubre ens havien costat uns 22.000 euros, eh, però que ens passaria eh, el lo que son les partides de de ese pressupost. Yo mm, vull recordar que quan demanem una informació en un ple, se de que facilitar eh abans del del ple anterior. O sea, del ple següent, puc dir. Eh i que en este cas no no la, no la rebut. Eh esperem poder rebre eh lo més pront possible. Per una altra part eh en el ple passat també i ho van comentar en la en la comissió Eh, nosaltres vam fer un plantejament eh, sobre el tema de, lo de la travessia de l'Albufera. Eh, vam comentar que entre tots eh, teníem que aconseguir que no tornarà a passar el proper any eh, el, el que va passar en any, que realment no se va fer la travessia de l'Albufera com tots la, la coneguem i que la proposta va ser per la nostra part que estarem disposats a que crearem la comissió corresponent, equip de, eh, un equip de treball, eh, per a que entre tots intentarem aconseguir que això no es tornara a, a repetir. Eh, ho vaig comentar en la comissió eh, eh, i se'ns va dir que el tema estava en marxa. Jo simplement ens agradaria que se contestara també així en el ple, per que, simplement per a que constaren l'acta del, del ple de l'Ajuntament. Eh? Eh, per una altra part, Eh, i també ho varen comentar i, també, i també ho faig per a que consten en l'acta de, del ple eh, sobre el servici d'urgències eh, que tenim en quant al tema quan hi ha una urgència en la red d'aigües. Eh? eh? vaig comentar en el ple passat que teníem informació de que aquest servici d'urgència eh, s'estava compartint en l'Ajuntament d'Alfafar quan en teoria Eh, tenim, segons el contracte que tenim en l'empresa, eh, tenim el servei d'urgències en exclusiva. Eh? En la comissió se mos va donar una explicació, però ens agradaria que, que se, eh, se fera també perquè consti en l'acte del, del ple. Eh, per una altra part, eh, el, eh, en, el, en el 9 d'octubre eh, vostè va comentar eh, sobre el tema de de la subhasta del Vedat que eh, havia aminorat considerablement i que per tant, o almenys això són les declaracions que, que hem vist que es va fer en la premsa, li pregunto si realment eh, va, va ser així, eh, que vostè eh, dia que se tindrien que plantejar el Vedat de, de casa en cas de que eh, la subhasta fos com, com ha sigut en guany perquè en tenia, que en els ingressos que n'hi havien hagut no hi havia eh, recursos suficients per a mantenir la despesa del que suposa eh, el vedat. Eh, jo el que vull demanar eh, és eh, que ens faciliti eh, els comptes del vedat d'aquest de, any i de, de l'any 2019 i de l'any 2018 els, i el 2017, els dos últims anys, i el, i el present, si, si els tenim ja, els, si els, d'ara encara no els tenim perquè encara no està l'any tancat, doncs pues això ja ens ja els remetrà quan estiguin tancat, però per lo menos tindre els comptes de veritat de l'any 2017 i eh, 2018. Eh, I per una altra part, eh, eh hem recibit també dels veïns queixes, eh, jo m'imagino que evidentment a vostès també li s'hauran arribat, sobre les obres que s'han fet en el carrer Chaume I i també ens estan arribant ja alguna d'obres que s'estan fent eh, en Reis Catòlics. Eh, crec que hem d'exigir a les empreses eh, el màxim compliment de la normativa i sempre de deixar pals per als vianants i senyalitzant bé les obres perquè ens consta que en, la, en les obres de Chaume I eh, es van crear diversos problemes, eh, on hi ha hagut gent que inclús es va, es va caure, e inclús el detall de que un operari va aparcar la grua en una plaça reservada per a vehicles de menys vàlids, eh, en fi, aquest tipus de coses creiem que hem d'intentar evitar-les. Eh, i, i finalment, eh, el prec que li volia fer per lo que hem comentat en el, en el, en el punt eh, anterior, eh, bueno, pues jo per la nostra part demanar-li eh, que salvo que siga alguna cosa molt urgent que vostè com a alcalde assistisca a, als plenos de la, de la corporació. Entenc que vostè pot tindre alguna altra agenda i que pugui tindre punts eh, importants, però jo crec que com a alcalde, normalment, altra cosa és que n'hi ha que algun cas particular en què no resulta possible, però que normalment eh, podrà intentar compatibilitzar totes aquestes coses que ha de fer en l'assistència al plenari. I no ho dic perquè entenc que vostè eh, no confia en el seu equip de govern, que entenc que, que, que és així, vostè ho ha dit abans, i, i, i entenc que és així, però vostè també té una responsabilitat com a alcalde front a eh, tota la corporació, no sols respecte al seu equip de govern. I els, eh, té que vostè tindre en compte que vostè, a més, du moltes regidories que en comissió informativa no li podem preguntar directament a vostè i que, evidentment, el, el ple, eh, també, una altra de les seues competències és la sessió de control a l'alcalde. I, per tant, jo el que li pregue és que vostè estigui eh, a ser possible eh, i, salvo alguna urgència eh, que li sigui incompatible a tots els plens. Gràcies. Collons, el viatge s'hi donarà. El viatget. Mire, eh, en quatre anys, en quatre anys que sóc alcalde, quatre, no he fallat ni a un sols ple. Jo li diria ni un sols dia a treballar. Li diria ni un sols ple ni un sols dia a treballar. En quatre anys. De la, qui el sent que vostè dirà, hòstia, este tio, este tio no vas plenos tu. M'expliqui el que vull dir-li o no. És a dir, quan jo me'n vaig és perquè és necessari que me'n vaig i perquè tinc que anar-me'n i ja està. Que potser no tornarem a anar en els pròxims quatre anys, però pues segurament perquè no coincidirà o perquè ho farem d'una manera pues que anem a fer-ho més operatiu, com vostè està dient. Però, t'hi torno a repetir, si me'n tinc que anar perquè és necessari per aportar valor a aquest poble, me n'aniré i no passa res. T'ho torno a repetir, en quatre anys no he fallat a un sol ple, ni a un, ni a un. Per tant, d'això ja de matar mosques que canonat, el senyor Ventura. Que per moltes vegades que ho diga, si es dispensaran que em passa jo la vida viatjant. Anem a veure. Respecte, respecte als plenos de la... Felipe. No, estic parlant jo, a li dono vostè la paraula. Respecte la normativa, respecte a la normativa de la... Senyor Ventura, li contestes si vostè vol, escolta, si no se n'anem i... ¿vale? Mire, anem a la per parts. Vostè estava comentant del tema de la piragua. El tema de la piragua, el que li parla junta el regidor, regidor Felipe, en este cas, anem Felipe tu i jo, d'acord? Regidor, en este cas no és regidor d'esport, però com està fa quatre dies i està ajudant a, a, al regidor d'esports actual, si anem a parlar en el tècnic de, del, del Parc Natural de la Bufera, i en este cas també Campillo, que és el, el regidor de compromís, que és el tècnic de l'Albufera o el regidor de l'Albufera de l'Ajuntament de, de València, quan nosaltres ens aventarem d'aquesta barbaritat, que és una cosa que s'està fent durant una burra d'anys i que de cop i de repent diuen que no ho consentissin, els primers alarmats són nosaltres, d'acord? Quan nosaltres ens anem, i jo no tinc per què callar-me, o no, no, no tinc per què ficar... Eh, no, no tinc per què ficar-me... callar-me coses, no? Quan nosaltres anem allí, nosaltres el que ens diguem és com van a fer aquesta barbaritat a lo que ens diuen que, segons la normativa que és supramunicipal, que en aquest cas que està per dalt de la normativa de l'Ajuntament de Silla, diuen que està totalment prohibit embarcacions que no siguen tradicionals, tradicionals, i que anar a l'albufera a navegar, i menys a, a navegar, a fer regata, perquè el problema que n'hi hagués és que se va se va, se va dir que era la regata, la número no sé quant, i tal, i tal, i tal. Entonces, quan estàvem allí, estàvem debatint a veure si podíem este any deixar-nos, fins que arribarem en un moment de que quasi ho aconseguirem allí en el despatx, de, de, en el del regidor de, de compromís, quasi que ho aconseguíssim. venim Felipe i jo a casa contents perquè ens havien dit que este no any anàvem a aconseguir-ho, però que l'any que veiem ens diuen que no, eh? I l'any que, que ve ja ens diuen que no. I és més, la, el que és la nova normativa, la nova ordenança, com vostè sap, va ser encara més dura que aquesta més dura. A lo que jo reunisca la, a la a l'associació de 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 Piragua de Silla. Li dic perquè lo que jo es comento és al bloqueig. En Silla no poden quedar-se, perquè són Silla no és bo. O sea, sigui, una moció, el cabreig, les xarxes socials no val absolutament per a res. El que, jo, us que jo es ells és que se'n vagin a València de nostra mà a parlar amb tots els regidors i regidores de tots els grups polítics de València per a que debatisquen allí en València el per què no deixen a les piragües a l'Albufera i nosaltres de la mà d'ells. És a dir, el primer, el Partit Socialista. Jo aniré amb vosaltres a partir-me la cana del Partit Socialista, al Partit Popular, a Compromís, a Podemos, a Esquerra Unida, que estigui en, el, en, el, en, en, València. I és el que jo us dic i és, i és pareix correcte. Perquè sí, perquè així sí, el que vam proposar és de fer una moció, la fem entre tots, la recolzem, sap vostè per què van les mocions moltes vegades, per desgràcia, no? Ho sap. Però no arriben a res. Llavors el que hem de fer és, des de dalt, que és des d'on estan ficant d ordenança, que és tan dura per a les embarcacions, en aquest cas és la piragua de silla, que des de dalt els nostres companys se xopen, se xopen i que al final deixen aixir a les piraues o que, no, que facin més, més laxa, el que és la nova ordenança que van a fer. Per tant, el que jo li convide a vostè i a tots els grups polítics que estan ací, que parlen en els seus portaveus de l'Ajuntament de València, a tots els convide, no, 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 és de veres. Parlen en ells per a quan se duga aquesta moció en València, que la voten a favor a que les piragües també puguen aixir a l'albufera. Sol ser aixina, calcule que podrà ser tot el que més, no val absolutament per res, ja li ho dic jo. Absolutament per res. Per tant, el que hem de fer, igual que jo ho he fet, és parlar en els nostres portaveus de l'Ajuntament de València. Respecte a les festes del 9 d'octubre, que és el que vos estava comentant, efectivament, tenen 22.000 euros i li ho desglosa jo en tres partides. O la senyora Rechidora, si sí ho té, desglosa ella. Ho tanquen la mà per donar li El, el problema és que ha sigut el correu electrònic, això m'ha dit el Tècnic, i a dia m'he la dut a dret del meu treball. I anava a donar-li-ho ara després, que estem... antes no m'havien recordat. Ahí té, no tinc ningú problema en donar-li quan me demana però, senyora regidora, no li ho dona, digui exactament la quantitat i ens enterarem tot el poble. El total és 28.666 euros. Entre el que són ambulàncies, les carpes, els sanitaris, la nyenya, les caires, les taules i el parc infantil. Vale, li el, el paper i a cadascú que faci el que vulgui això. Respecte a les obres que vos estava dient de Jaume I i Reis Catòlic, les obres són totes molestes, ja li ho dic jo. Totes, absolutament totes. Sí que és de veres que té que haver un control més exhaustiu des de part de l'Ajuntament, sí que és de veres, però mira, hi ha una figura en aquest Ajuntament que no existeix, que és l'inspector d'obres. Fa temps que no el tenim. I és una cosa que m'agradaria ficar-la. Ja ho anuncie, que es va ficar. No, no, és que es té que ficar un inspector d'obres, que no el tenim i efectivament doncs, pues, volem que els tècnics estiguen fent planos i que ells que en fora volen estar bé o estar mal. No és excusa, eh? No és excusa. Però al final sí si que és de veres que és per recursos. Per tant, el que sí que tenim que fer és controlar-me les obres que ens estan fent per a que no corrisca ningú de gràcia i té vostè tota la raó. N'hi ha que estar damunt d'elles. No el que li parla, perquè jo estaria, eh? no, és, no tinc coneixements però sí que els tècnics tenien que estar, però potser els tècnics tenen altres coses i el que hem de fer des d'ací és a donar els recursos, que la culpa quasi sempre és nostra, però no donar-los recursos. I ara sí, senyor Felipe García, vostè vol contestar? Bé, respecte a allò que m'has comentat, Ventura, eh, l'exemple, ja li heu comentat el dia de la comissió, anem a veure. Eh, Calculei que hauràs dit que és de tècnics espleix que tenim formats per al contrari de quan en el Sàlvia no no se sé si me recorden quin punt té crec que és el punt 3,39 crec que significa que eh, estan obligats a qualsevol emergència durant les 24 hores a complir fins ara no han fallat. Val? Vostè em pregunta per què estan eh, actuant en els dos pobles no. Nosaltres ells tenen una persona, o tenien dues persones, ells se fan càrrec perquè és, són autòmonos, dins de la seva empresa, de poder tindre una persona, dos persones, tres. Nosaltres el que ens importa és es que complisquen en el servici. Si en el servei complixen, pues no hi ha cap de problema. Jo era que comentar-li. Moltes gràcies, senyor García. Li conteste lo de Espatos? Ja no se'n recordava. Ah, sí? Pues mire, efectivament, totes i cada una de les paraules que hi ha en l'article les he dit jo. Totes i cada una de les paraules que hi ha en l'article. Perquè el que no pot ser és que el poble de Silla, per a un esport o un hobby, o digue-li vostè com vulgui, per a uns quants, tinga que pagar una quantitat econòmica. Entonces, mentre se sostinga i siga sostenible els ingressos i els gastos, no hi ha ningú problema. Se trauen, se trauen a subhasta el vedat, se dividís en 14 parcel·les o setxes, segons les vulgui a vostè vore, els emplaçades i tot això, i al final, si vostè ingressa 120.000 de lo que és la subhasta, que el 30 o 35% són de silla i la resta són de fora del poble, n'hi ha que dir-ho tot, claro, perquè sobretot és del poble, pues, doncs encara encara diries, però una part molt xicoteta de silla i l'altra part és de fora del poble i resulta que ingresses 120.000 euros i a vostè li costa el manteniment, el manteniment sabeu el que és, però que hi ha molta gent del poble que m'ho ha preguntat. Quan vostè, quan vostè fa, el, va, fa veda de casa, resulta que per a que el pato quan vinga de fora es quede així en l'albufera, s'omplin d'aullar les bases. Després, el caçador, que ha invertit en aquesta parcel·la li tira arròs per a que els patos vagin, mengen i se queden. D'acord? Això, quan se buida la bassa, deteriora el que són els camins i el que són les motes. I per això estan després els tractors i el cost de què és? De mà d'obra, de controlar, més el cost de mà d'obra i maquinària de deixar els camins en les condicions que estaven antes d'anegar-los d'aula. Hasta el moment, ha sigut quadrava els ingressos en els gastos. Però si enguany hem ingressat 13.000 euros menys, crec recordar de memòria, i ja l'any passat ens quedarem en pata a pata, vol dir que si l'any que ve abaixen molt més els ingressos, pues, en tot el dolor del meu cor pues, no n'hi haurà, no haurà casera. Sí que n'hi haurà casera, podran anar a casar. Això és el vedat, és lliure, podran anar a tot el món. Podran anar tot el món per lliure, però no s'anegaran les bases en auia, ni se desfaran les motes, ni se desfaran els camins, ni n'hi haurà tampoc eh, gasto en, en mà d'obra. Això és el que jo vaig dir en l'article, I, i ho continuo dient. Eh? Per tant, el que hem de fer és que es revaloritzen un poc més les places, si la gent vol seguir caçant i vol inundar els camps, que es revaloritzen un poc més perquè sigui sostenible la cacera. Si no és sostenible, doncs pues, n'hi haurà que parlar, n'hi haurà que reflexionar i n'hi haurà que pensar si no inundem el que són les bases i que entre tot el poble casari ja està. Correcte? Una per una totes les paraules eren, eren de veres. Si no hi ha ninguna pregunta més, això no és un debat, eh, senyor Ventura? És alguna pregunta nova? Vinga. A veure, ho eh, dic perquè és que vostè ha dit paraules... Eh, que insistís, que és que vostè no està en el pleno passat, és que precisament nosaltres no vàrem parlar de que se fera una moció, sí? sinó precisament de lo que parlarem, i això va ser la proposta, eh, de que tots els partits que teníem representació i que precisament teníem representació també en l'Ajuntament de València, és més, e inclús jo així vas dir de les Corts Valencianes, i ara explicaré per què, eh, que crearem una, un... En fi, qui de lo com diga, com vulgui, una comissió de treball, un, un grup, diga com, com vulgui. Precisament per a que si jo el que plantejava és que si així és, tots els partits d'ací estaven d'acord, jo estic segur de que els grups de l'Ajuntament de València o el dels Corts Valencianes ens van a recolzar si des d'ací estem d'acord. I, I, li explico eh, per, per, què lo de, lo de les Corts Valencianes. Perquè ara precisament eh, s'hauria el debat de la modificació de la legislació valenciana, perquè junta la llei de pressupostos, que entenc que finalment va haver llei de pressupostos, però bueno, eh, està la llei que acompanya a, a, la llei de pressupostos. I en aquesta llei se poden modificar les normatives. I ho dia perquè si l'ordenança de l'Ajuntament de València està agarrant com a excusa una normativa d'alguna legislació de la Generalitat Valenciana, ara precisament seria també el moment de proposar als nostres grups, i estic d'acord, i ho vam fer nosaltres en el ple passat, als nostres grups que estan a les Corts Valencianes de plantejar-los les modificacions que siguin necessàries per a que després l'Ajuntament, quan hagi de modificar l'ordenança, eh, tingui la base legal per a, per a poder, poder fer-ho. Per tant, eh, o sigui, des d'un principi la nostra proposta ha sigut precisament aquesta, que així ho tinguem clar i que junts anem a plantejar-ho en, en els diferents grups. Jo penso que eh, és cosa de tots i entre tots ho podem aconseguir, però eh, efectivament hem d'estar d'acord. I respecte a lo del vedat, no entra en debat, simplement que eh, espere que us puga facilitar els comptes que, que, he, que he demanat i a partir d'ahir, eh, eh, si, es, eh, si, si correspon, entrarem que, que explicava que si, que, eh, si disposem dels, dels contes, eh, a partir d'ahir nosaltres analitzarem aquesta documentació i plantejarem també la proposta que, que considerem. Moltes gràcies. Senyor, senyor García. Jo volia contestar-li a, Nacho. Mira, eh, els comptes, eh, anem a veure, eh, la presentació dels comptes podria contar-te o el sea, que existeix, el, el volum que han fet en la subhasta. No? però a del compte eh, calcules que els comptes els tindrem allà a abril. Eh? Per què? Perquè mh, ara traguem el que és la subhasta i es comença una tasca de, de hasta, bueno, quan acaba el tir, la tira, es comencen les faenes i fins que no acabe no puc dir-te els gastos que ha hagut i això. Entonces, Anem a tallar això, so, perquè no, el senyor, Ventura li està dient de, no, de l'any passat, ja li ho ha dit. Ja. El senyor Ventura li està dient que li donen l'exercici 15, 16 i 17. Per tant, el senyor Ventura no li ha el d'este any, senyor García. Li està demanant els anys anteriors perquè ell entén que aquest vale, vale. any no el té encara. Vale. Tanquem, entonces, el debat. El tema de la piragua ho parlarem perquè és un tema complicat. I com vostè veu que, així aprovant-ho, diu que els nostres grups ho van polvar vostè, igual que jo, sap que no que el que es vota sí no es va votar dalt. Que ho anem a intentar? Per suposat que sí, i vostè ho sap, però que després no és el reflex de lo que és que sí. Per suposat que sí, que és el que jo li he dit, n'hi ha que tirar el tir més alt. Molt bona nit a tots i a totes. Eh, perdoneu, que la senyora regidora de Benestar Social volia dir alguna cosa. No sé què... De... Hombre, la informació sí. que vull dar jo, que jo crec que d'aquest pleno serà el que més aportarà o el que més interessarà a la mayoría de nuestros ciudadanos o ciudadanas. Y me iba a dejar a mí aquí sin decirlo. Pues es informar o recordar eh, del autobús especial al Cementerio Municipal para Todos los Santos. Aunque está en la web, como mucha gente que no lo ve, pues lo recordamos. Días 29, 30 y 31 de octubre, o sea, hoy, martes, mañana, miércoles. Y el jueves, por la mañana, de 9 a 2. Y por la tarde, de 3 a 6. Y el viernes, día 1, por la mañana, de 9 a 2. Y hasta aquí, ja. Antes de acabar el públic alguna torre de paraula. ¿No? molt molta nit a tots.